Bona tarda, com esteu? Benvinguts a divendres. L'enigma, si és que hi havia enigma, ja està resolt i després de més de 300 dies de govern en funcions, Mariano Rajoy serà investit aquest cap de setmana com a nou president d'Espanya per obra i gràcia de l'abstenció del PSOE, que no del PSC, cosa que ha obert una crisi de relació important. De seguida ho parlem amb el Toni Bolaño, la Montserrat Nebrera, el Sebastià Serrano, la Marta Romagosa, el Manel Manchón i el Tian Riba. Bona tarda a tots, especialment a la Marta Romagosa, companya, en aquest cas, del Matí de Catalunya Ràdio, que avui ens porta aquest llibre, Tots els noms del desig. I és que el desig se'ns pot presentar de moltíssimes maneres i en qualsevol moment. Per tant, ulls ben oberts. De seguida en parlarem, com deia, però ara el que fem és estrenar setmana a Cardona. Comencem. Espartac, endavant. Helena, bona tarda a tothom. Comencem setmana en aquesta vila històrica i amb aquesta imatge que tindrem de fons, el seu castell, vila històrica, i en aquest castell precisament hi serem dimecres. I arribem just quan aquest cap de setmana la Col·legiata de Sant Vicenç ha rebut el títol de Tresor de la Cultura Cinematogràfica Europea per haver estat escenari del rodatge de Campanades a mitjanit d'Orson Welles. Aquí teniu, sortint del castell, una mica de comarca, del Bages, i dius, i aquesta grua, per què me l'ensenyes? Aquestes obres què són? Doncs són unes obres molt importants. És un projecte interessantíssim en què a darrere hi ha el cardiòleg Valentí Fuster. Avui, aquesta tarda, parlarem amb ell, precisament. Cardona és una de les terres conegudes també per les seves mines de sal. Allà hi tenim la seva muntanya. També hi farem referència, evidentment, aquesta setmana. És vila també de bona música i ho comprovarem perquè ja tenim una banda a punt. També és una ciutat d'aquelles que hi ha un dels pocs mestres geganters del país, en Toni Mujal. També participarà aquesta tarda amb nosaltres. I també és una vila en què celebra la 24a Fira de la Llaneca. Si parlem de bolets, que ho farem demà, ens ha d'acompanyar sí o sí en Pep Noguer. Per tant, bons continguts per tota la setmana i ens veiem d'aquí una estona aquí, a Cardona, Helena. Gràcies, Espartac. I, per cert, sabeu qui també ens acompanyarà? Però això no ho podeu dir perquè ell no ho sap, no ho sap en Francesc Orteu. Serà aquí amb nosaltres en Francesc Orella, el Merlí de la sèrie. I tampoc feu tuits, perquè ja sabeu que això fas un tuit i després ell hi arriba. I és que ell està venint en aquests moments i, per tant, nosaltres ho estem explicant. Serà una sorpresa, un cara a cara que tindrem a la part final del programa. Ens fa molta il·lusió que, arran de la sèrie Merlí, resulta que la carrera de filosofia, Sebastià, ha guanyat amb inscripcions, amb matriculacions, i són més els estudiants que opten per aquesta carrera, que durant un temps, durant uns anys, va ser com una carrera marginada, fins i tot també dels plans d'estudi. Sí, la veritat és que no em sembla gens estrany, ens al contrari. Crec que està bé i així probablement era de preveure. De la mateixa manera que va passar amb els estudis de medicina, infermeria, quan hi va començar a haver doncs, sèries relacionades amb metges o infermers o infermeres. A més, la gent que fa filosofia, a través de sèries com aquesta, o d'aquesta molt concretament, que jo veig i m'agrada molt, he de dir, doncs penso que la gent no només té interès per la carrera, sinó que veu un tipus de coneixement i, per tant, a lo millor un tipus de línia o de recerca o docent o el que sigui que podria tenir, que d'altra manera no ho veuria. La sèrie, ja dic, està bé. I la filosofia, al cap i a la fi, què t'ensenya? Què trobem en la filosofia? Doncs en la filosofia trobem, t'ajuda a conèixer més bé a tu mateix, a conèixer d'alguna manera l'altre i les relacions que tens amb l'altre i a conèixer l'entorn, el món que ens envolta. Això és, i realment, és la millor de les competències que podem tenir nosaltres amb ser mestres amb aquests tres tipus de tasques. Una sèrie que, a més, està aconseguint autèntics rècords d'audiència i, sí, com deies, la filosofia, en el fons, el que fa és preguntar-nos el per què de les coses, no? I tants perquès que ens suggereix un dia com avui. Aquest cap de setmana, per exemple, s'ha produït un fenomen, no sé si natural, ara fa unes setmanes, quan el primer congrés federal del PSOE, que hi va haver aquella crisi, doncs vam sortir aquí a divendres amb una rosa a les mans, el símbol del PSOE, una rosa que la vam deixar amb una tija, tal i com van acabar les coses. Però és que aquest cap de setmana, la rosa tradicional del PSOE, la rosa vermella... Tatxan! Què ha passat aquí? Escolta, si vingués, si baixés... Sí, si baixés algú d'allà dalt i no sabés què... No tingués els antecedents de tot aquest any que hem estat negociant qui governaria, qui no governaria, i m'estic mirant el Toni Bolaño, perquè Déu-n'hi-do el que ha hagut de ploure perquè una rosa vermella
s'hagi tornat blava. I encara jo crec que no està tot escrit, encara. Encara no està tot escrit. Tu perquè ets molt jove. Gràcies. Què vols a veure? A veure com acabarà això. Mira, ja posarem aquí. Ens esperen, jo crec que ens esperen. Ara són del Barça, juntes són del Barça. Ara són del Barça, sí. Que ens dona més alegria. Últim minut, això sí. Jo aquest matí, aquest migdia, quan estava escrivint l'article de demà, me'n recordava, vosaltres no perquè sou molt joves, d'un grup gallec que es deia Siniestro Total. I la seva cançó emblemàtica era Ante todo mucha calma. I jo crec que el PSOE en aquests moments està en Siniestro Total i el que necessiten és molta calma per intentar superar aquesta situació. I no serà fàcil, per què? Perquè hi ha un congrés, anava a dir aquí a tocar, però no crec que sigui a tocar. Encara trigarem una estoneta, amb la qual cosa aquesta interinitat i aquesta batalla interna encara seguirà sent molt forta. Per tant, el que necessita el PSOE és aquesta legislatura que s'allargui i que, diguem, que duri els 4 anys? Bueno, el PSOE pot necessitar moltes coses, però no està a les seves mans la durada de la legislatura. I ja veurem. Si va recolzant el PP... Bueno, si va recolzant el PP, el que pot ser és que desaparegui a la següent. Però vull dir que no depèn, que sí també depèn. Ja veurem què és el que passa. Necessitarà aigua. La Rosa necessitarà aigua. Sí. Jo diria que en comptes... Veus? Mira, això està bé. Això ja està resolt. Ja està resolt. En comptes de blava, jo diria que està una mica aixafada. Però segueix sent vermella. Segueix sent vermella, però una mica aixafada. Ja ens va bé que hi hagi més estudiants que vulguin fer filosofia, perquè això ens ha d'ajudar a entendre, saps què vull dir? Com era aquell hashtag? Fem fora Rajoy? Sí, mira, ho tenim. Vols veure el, Marta? És que ara... En el cartell de campanya de Carme Chacón. Carme Chacón, sí senyor, aquí. On ha quedat aquest hashtag? S'ha perdut en la immensitat de la xarxa? Hi havia un altre eslògan de campanya que era si tu no hi vas, ells tornen. Us en recordeu, que també el tenim. Doncs això, i en ben vermell que era. En aquest cas, deixa'm dir, Helena, que és més coherent, perquè aquest si tu no hi vas, ells tornen, és del PSC, que el PSC sí que votarà no. I va funcionar. I va funcionar com mai a la vida. 25 diputats. I si, per posar en context els espectadors, 25 diputats després d'unes manifestacions que hi va haver a Barcelona en contra de diferents organismes de l'Estat que gestionaven les infraestructures. I es va dir, no, doncs ara ja veureu quan hi hagi les eleccions. Hi va haver eleccions després d'aquelles manifestacions contra Renfe, contra Aena, contra tota la gestió de les infraestructures per part del govern del PSOE d'aleshores. Era el moment de les infraestructures. I la Carme Chacón va treure 25 diputats. Era el moment de les infraestructures de l'AVE de Barcelona. Recordeu-vos tot el sidral que hi havia a l'Hospitalet. I a la Sagrada Família, per si passava o no passava. Però això va ser més muntatge que una altra cosa. Però l'Hospitalet es feien forats impressionants i queien els... Exacte. De tota manera, tot el que està passant en aquests moments en el PSOE, en les seves relacions amb el PSC, és a dir, el PSC es veurà obligat, tal com estan les coses en aquest moment, d'entrada a trencar la disciplina de vot, per bé que sembla que des del Comitè Federal s'està dient que d'això res de res i que s'hauria d'abstenir tothom. Per què no ho diem d'una altra manera? Que seria el PSOE el que té la responsabilitat de fer alguna cosa respecte al PSC? Perquè el PSC en aquest cas ho té claríssim. Ho ha anunciat, ho ha dit de totes les maneres possibles. En part i en la seva totalitat, el PSC no pot fer una altra cosa que votar a la investidura del senyor Rajoy. Per tant, el problema no el té tant el PSC com el PSOE. El PSOE ha de decidir si realment pot tolerar aquesta votació diferent per part del PSC i d'altres diputats, cosa més complicada, jo diria, perquè hi havia veus diferents que deia, home, el PSC pot arrossegar la resta, llavors no pot fer el PSC aquesta votació perquè pot arrossegar altres diputats. No és ben bé la mateixa situació, per exemple, del PSOE de Balears, que el PSC no és en absolut... No, perquè el PSC és un partit diferent. Sí, però... Orgànicament pel PSOE això ho ha d'entendre. Però el problema, jo estic d'acord amb el que tu dius, Manel... El plantejament el té el PSOE. Perquè el que té un problema és la gestora i el sector majoritari del Comitè Federal, perquè tenen revoltades les bases a tot arreu. O sigui, llavors, avui... Què poden fer? Què és el que poden fer? Jo, mira, en política les amenaces millor no fer-les i no fer-les. No avisar-la, sinó fer-la. Això està clar. I en aquests moments el PSOE, la gestora, té tanta debilitat
que, bueno, que és perro ladrador, poco mordedor, no té força per res. Perquè què li poden fer al PSC? No deixar-li anar al Comitè Federal, no votar en els congressos, però hi ha un problema. Això no pot fer-ho la gestora, exacte, no pot fer-ho una executiva, sinó que ho té que fer un congrés. No està legitimada, cosa, no està legitimada. A mi se'ns me convides, no? O sigui, ja veurem què és el que passa. A veure, passa que avui, és molt curiós, perquè avui ha parlat el senyor García Page, el senyor Lambán, Fernández Vara, tots els que han estat callats aquesta setmana passada, o sigui, que ningú els se sentia, perquè això de dir que estaven a favor de l'extensió, i avui sortien tots traient pit. I per bueno, cert, que no van parlar en el Comitè Federal. No. I no van parlar ni el senyor Ximo Puig, que no ha parlat ni en el Comitè Federal ni fora, o sigui, que bueno, en fi, perquè a tots els territoris hi ha un sideral impressionant, fins i tot a Andalusia, eh? Fins i tot a Andalusia. Em deixa el Toni, que aquella època estava... No sé de què em parles. Estava al carrer Nicaragua, històrica seu dels socialistes. Avui el Miquel Iceta deia poden passar diferents coses si el PSOE no accepta el no del PSC a la investidura de Rajoy, que ens quedem com ara, que és una relació amb uns protocols que hi ha establerts entre el PSC i el PSOE, que són dos partits diferents des de l'any 78, per tant, igual que ara, una relació com la de la CDU i la CSU d'Alemanya, en la qual el partit gran PSOE no es presenta a Catalunya i només es presenta al PSC, però al revés tampoc, és a dir... Sí, la CDU no té participació en els òrgans... No té participació en els òrgans de govern del PSOE en aquest cas, el PSC no tindria participació en els òrgans de govern, o si no, hi hauria la sempre esmentada o altres vegades esmentada amenaça que a Catalunya, a més a més d'un partit dels socialistes de Catalunya, hi hagués una federació catalana del PSOE. Això no és la primera vegada que el PSOE treu el papo en qüestió, i tu que estaves al carrer Nicaragua, les altres vegades que es va comentar, això va arribar a ser una possibilitat real en algun moment? Tu creus que va arribar a ser i podrà ser? Va haver-hi alguns conatos, per dir-ho d'alguna forma, que no van arribar enlloc. Me'n recordo que la primera vegada... Això estem parlant, Toni, de 2004? La primera vegada, no, una mica abans, la primera 2003. Vegada. El 2001-2002, quan el PSC va votar en contra del Pla Hidrològic Nacional a Estrasburg, que el que va votar era el senyor Raimon Obiols, que era el eurodiputat aleshores. Ahir va haver-hi un moment de certa tensió, però no va arribar a més. La forta van ser dos moments molt, molt complicats. 2004, viatge del senyor Carlos Rovira a França a entrevistar-se a Neta. En aquest moment hi ha amenaça del PSOE de trencar amb el PSC. El senyor Rubalcaba va trucar alguns alcaldes metropolitans. Per dir si estaven disposats a crear el PSOE. Exacte, i va sortir escaldat perquè va trucar a la senyora Manuela de Madre, va trucar al senyor Celestino Corbacho, Hospitalet Santa Coloma, i no se'n va sortir. Aquests van dir que no. I el 2006... el senyor Blanco i el senyor Rubalcaba van intentar tornar a fer-ho després que el president Montilla li digués al senyor Zapatero que ell no feia president a Mas. Que no feia president. Sí, quan va fer el segon tripartit van dir a Montilla... Sí, sí, van sortir a les 12 de la nit de la Moncloa. O sigui, ara estic explicant massa coses. No, no, digues. Van sortir a les 12 de la nit de la Moncloa, quan encara hi havia el Golfo, en el pont aeri, i a les 7 del matí un diari ho va publicar en portada. En portada. O sigui, no hi havia cap text a dintre perquè no li va donar temps. Però ahir va haver-hi un moment de molta, molta tensió. I has esmentat un nom, que és José Blanco? José Blanco i Alfredo Pérez Rubalcaba. Vaja, tots dos continuen ara tenint poder al PSOE. Sí, sí, però el problema que tenen quan diuen i farem una federació catalana del PSOE, en qui? En qui? Ho han intentat moltes vegades, i fins i tot el PSC, quan estava el senyor Pere Navarro, va tenir una certa escissió d'un grup que, diguem-ne, que reivindicava això. Focs d'encenall. Però no haver-ho fet, però no haver-ho fet, és l'origen dels Ciutadans. No, però no, però... Home, i tant! D'alguna manera, sí. Sí, sí. Tropocientos. És que això és l'última. És que relacionat amb això que diu la Montserrat. És veritat. Veieu... De fet, aquí ho ha intentat ser Julio Villacorta, que va ser... Que estava Ciutadans. Bueno, Julio Villacorta, jo el conec des de fa moltíssims anys. Però és l'últim que ho ha intentat. I sempre ha estat allò intentant això. O sigui... Però tu creus, Toni, que és inviable, que no tenen... Mira, els projectes polítics... No tenen personal per poder-ho fer. Però els projectes polítics no és que tinguis personal, és que tinguis recolzament electoral. I en aquests moments jo crec, no sé, potser m'equivoco, eh? D'altre tipus, també. Sí, però jo crec que en aquests moments no hi ha forat polític a Catalunya. Per tant, perdona, que acabo l'interrogatori, perquè el Toni està... No, m'està torturant, eh? A veure, a veure. Però, per tant, Toni, podríem dir que el PSC i el Miquel Iceta, en aquest cas, que és veterà,
sap perfectament que pot plantejar aquest pols sense que hi hagi un trencament. Evidentment, sí. I a més, a veure, tu pots aplicar sancions quan estàs en una posició de força. Quina és la posició de força que té el PSOE? A veure, que algú m'ho expliqui. O sigui, ara el Manel també ho deia d'alguna forma. Diu, no, la comissió gestora, interinitat màxima. Un sector majoritari del PSOE que no té candidat. O sigui, és que estem en aquesta situació. Que l'únic candidat que hi ha és un senyor que es diu Pedro Sánchez, que fa 15 dies o 3 setmanes el van fer fora d'una patada al cul. Perdó. Bueno, que em dones. I després, a més, en quina força aplica sancions al PSC si saps que la teva militància... Mira, l'altre dia va haver-hi una assemblea a Ciudad Real on el senyor García Page es prometia que guanyaria. Hi havia més gent, que, segons m'han dit la gent que m'ho va explicar, més gent que mai a l'agrupació de Ciudad Real. Va perdre l'abstenció per majoria, però aclaparadora majoria. I llavors, què poden fer? Doncs pues no res. Es poden replantejar les relacions en el PSC i potser buscar un altre format? Potser sí. Però no des de l'amenaça, sinó perquè no li queda una altra. Només li queda... Mira, jo demà titulo un article dient... ho diré en castellà, eh? Solo nos faltaría que la ruptura interna acabara con algún diputado en el grupo mixto. Us imagineu a l'O'Donnell Orza, a la Susana Sumelzo, al PSC, als Balears, a dos gallecs... Amb el Francesc Homs... Seria molt divertit, eh? Fernández Vara ha dit que les decisions tenen conseqüències. Vull dir, ha tingut un to amenaçador avui, eh? Només li faltaria al PSOE quedar-se en 70 diputats. Llavors ja apaga i vamonos, lo de la flor aquesta... Tindries que buscar una rosa negra. Ja. De doble. Montserrat i Sebastià. Aquestes situacions el que demostren és que la relació entre el votant, el militant i el gestor del partit, cadascú va per lliure. I cadascú pels seus interessos. Perquè, clar, potser els militants estan dient que s'abstinguin, però els que diuen que no, que s'han d'abstenir, estan pensant que si van a eleccions potser tenen més vots. Per tant, els votants no els recolzen. Els recolzen els militants, però no els votants. El partit, a qui es deu, en realitat? A qui es deu? I quina és la legitimitat democràtica dintre del partit? Els representants que han escollit, la gestora d'acord amb els estatuts, aquests estatuts que se'ls passen pel forro i diuen que el Congrés no el faran, els votants que estan a davant de les seus, alguns dels quals no sabem si són votants realment o militants del propi partit, o altres agitadors d'altres partits als que els interessa que hi hagi un sideral dintre del PSOE, els votants que diuen que no els votaran perquè encara no són massa d'esquerres, els votants que estan farts que hi hagi veleïtats, que puguin pactar amb partits independentistes, menudo pollo, perdona, però saber quina és... O sigui, a quina dinàmica o a quin tipus de raonament ha de respondre qui mana en un partit polític, tenint en compte que, a més, per acabar d'arrodonir la cosa, diuen que són tants i en realitat són la meitat o raïs quadrada de quanto? Però saps quin és el problema? Que s'ha plantejat la cosa des del meu punt de vista malament. Perquè la foto... No, no, però la foto, sobretot, per mi, és que hi ha hagut una lluita de poder, on hi ha hagut una escabetxina, i després de l'escabetxina... Exacte, ara que fem. Escolteu, però hi ha un debat més de fons, per mi, que és que la ruptura al PSC no li interessa gens, perquè la virtut, que és un defecte per molts, si ara ho plantegem des del bloc sobiranista, doncs la dependència d'un partit estatal és un defecte, també és una virtut. Quina és? Home, que tens un referent a Espanya per intentar canviar coses. I un relat. Si no tens un interlocutor amb la teva aposta per un projecte federal, el PSC aquí de què serveix? Els comuns fan el mateix, eh? Pot defensar un projecte federal, però el projecte federal des d'aquí, des de Catalunya, amb la força que tingui, encara que tingui moltíssima, serà molt limitada. No semblava que Miquel Iceta aquest matí... Clar, la gràcia del PSC és tenir el PSOE. I el PSOE també, la gràcia és tenir el PSC, perquè articules un projecte, si el PSOE aposta per una Espanya... La gràcia és la possibilitat de governar. Per tant, aquí el debat de fons és el PSOE, de veritat, vol un projecte federal per Espanya, sí o no? Quin projecte té per Espanya en els propers anys? Amb quins candidats i amb quina gent? Aquest és el drama. Si fa l'aposta per ser el partit del sud, el PSOE, que se n'oblidi. Sebastià. Que se n'oblidi. Però fins i tot la pròpia supervivència del PSC com a projecte, perquè és la gràcia del socialisme a Espanya. Aquesta articulació entre un partit autònom que ha estat el PSC, que és partit dels socialistes de Catalunya, que són tres corrents, i que d'alguna forma s'agafa amb un projecte general que es diu PSOE. És que estem parlant d'una cosa molt més important per a mi. Ja, ja. Jo l'únic que volia dir és que, esclar, som en una situació molt difícil, no sé pas jo com pot ser, i em sap greu
em sap greu que el PSC es trobi en aquesta situació, però s'hi ha trobat moltes altres vegades. S'hi ha trobat. I, a més, una cosa que no diré que de les dificultats s'aprèn o que els problemes són una oportunitat, però una mica sí que és veritat. I probablement si el PSC i l'Iceta, per exemple, gestionen tan bé aquestes situacions, perquè jo crec que ho estan gestionant bé, és una mica per aquest llarg aprenentatge. I la diferència que hi ha entre el PSC i el PSOE, jo crec que el PSC és més modern. El PSC és capaç de gestionar la complexitat. Pel PSOE, la complicació ja li és molt difícil de gestionar, no la complexitat. I són més de 0-1. Dins o fora? Sí, no. I, en canvi, el PSC ja està més posat en això. Jo penso, ja que parlem d'això, i abans has esmentat la Manuela de Madre, també no hem de deixar de... Ho dic perquè jo hi havia tingut algun contacte, i penso que algun dia el nostre país li ha de fer un homenatge a la Manuela de Madre. És així. Hi ha molta gent com ella. A la Manuela de Madre hi ha molts altres alcaldes. No, dic, hi ha molta gent com ella. Hi ha molta gent, perquè probablement sense el PSC les coses no serien com són avui. I doncs la immersió lingüística no hauria tirat endavant, i moltes coses. Això, al llarg del temps, han acumulat un conjunt d'elements de positivitat pel país. Bé, jo penso que hem de desitjar que li vagin bé les coses i que li vagin molt bé, en aquests moments en què té aquesta situació. I fins i tot diria, si el Miquel, que va pel no, i com tots nosaltres ja estaríem avessats, però en un moment determinat, pel que sigui, doncs mira, de fer una giragonsa i ha d'anar, jo li diria que mira, doncs que tiri endavant. Escoltem el Miquel, que tu el mencionaves ara mateix. Escoltem. Vostè, que és ateu, no? No, soc agnòstic. Soc agnòstic, que és com més de disseny. Por Dios, Pedro, líbranos de Mariano Rajoy. I em sembla que... No li he fet cas. No, em sembla que amb això el vaig matar. Sempre em donaria la sensació que vaig senyalar massa. Si hagués dit PSOE, però vaig dir Pedro, i llavors patapam. Pel PSC no continua sent no? Clar. Sí, jo no sé com, amb respecte, no sé com encara ho pregunteu. No, ho dic perquè encara... No, perquè no podem... És que jo ho faig com si fos gairebé tragèdia grega, diríem. Nosaltres no podem fer una altra cosa. I el que està en dubte, aquest és el debat, és si el PSOE és capaç d'entomar això o no. Aquesta és la qüestió. Molt clar. I si poden prescindir fins i tot el PSOE? Es pot permetre el luxe de prescindir del PSC? Però és que això és el que us deia abans. O sigui, és que el PSOE està tan feble que no es pot permetre el luxe ni de prescindir del PSC, fonamentalment, però ni de prescindir de cap dels seus diputats, malgrat que estiguin, diguem-ne, oposant-se. Una cosa, lligant el que deia el Sebastià. Hi ha una persona clau en aquests dos moments que jo deia, el 2004, el 2002, 2004 i 2006, que es diu José Montilla, que és el que va plantar cara i en alguns moments, com el Tien recordava, que jo estava allà, en alguns moments jo deia, virgencita, virgencita, que me quede como estoy, tal com estava el pati. Però el problema del PSOE és no líder, no programa, però no un programa territorial, un programa... d'esquerres, en sèrio, d'esquerres. O sigui, no n'hi ha programa. Però un programa d'esquerres sense intentar suplantar Podemos. O sigui, aquest és un altre espai. És que sabem qui vol dir Catalunya, no? No, no, el territorial. Sabem qui vol dir ser d'esquerres avui. En la dicotomia esquerra-dreta. O sigui, és que en aquests moments el PSOE no sabem ben bé el que pensa. I després algun dirigent del PSOE, d'aquests que parlen tan amenaçant i demés, no sé, un curset d'aquests de filosofia, potser, per veure que el Partit Socialista no és determinant, jo no dic que guanyi, però no és determinant ni a Catalunya, ni a Navarra, ni al País Basc, ni a Galícia. Compte les quatre comunitats, diguem-ne, en qüestions diferencials. Home, doncs potser algú s'ho haurà de mirar. Per què la senyora Francina Armengol planta cara i no es baixa del ruc en defensa del seu posicionament? Home, perquè ahir li estan apretant un Partit Socialista més nacionalista i Podemos. O sigui, a veure, és que al final, si el Partit Socialista vol ser un partit regionalista del sud, doncs estarà molt bé que ho diguin, però realment tenen un problema en aquests moments, perquè el discurs
Bueno, i si es presenta la senyora Susana Díaz, serà almenys un diputat, però fora d'Andalusia. Com si posem des de la pell del PSOE, ara, des de la gestora. És evident que no pots permetre que el PSC et pot fallar a la investidura. No passa res perquè surt el senyor Rajoy. Però i la resta de lleis que contínuament es vagin votant? L'únic que pots fer és intentar guanyar una mica de temps, que ho necessita, perquè ha de fer un congrés, ha de canviar el lideratge... Però necessita massa temps, i com a mínim desbloqueja la investidura, perquè crec que tampoc el PSOE pot fer una altra cosa que el que ha fet. Marta, també, siguem sincers. Està molt bé, tot el que estan explicant. Tot és el que passa en despatxos endins, no? Qui es posa en la pell del votant socialista, no del militant, del que viu a l'Hospitalet, a Cornellà, a Sant Adrià, a Lleida, on sigui? Qui es posa en la seva pell? Si tens converses de cafè amb gent que és votant socialista, et diuen, és que si passa això, què passarà? Jo no tornaré a votar els socialistes. Per tant, és allò que diuen en castellà, pan para hoy y hambre para mañana. Si poden resoldre una situació que alguns diuen que d'aquesta manera el PSOE salvarà la situació política espanyola, però després què passarà amb els votants? Aquesta gent no tornarà a votar els socialistes. Digue-li que tinguin líder, digue-li que no tinguin líder, digue-li PSC, digue-li PSOE. Els votants socialistes són votants socialistes i no tornaran a votar els socialistes. L'extensió aquesta, jo crec que s'ha fet molt malament, perquè si s'hagués plantejat abans de la guerra de poder, potser s'hagués pogut reconduir el debat d'una certa manera. Però després d'una guerra sagnant de poder, perquè tothom ens en recordem del Comitè Federal del PSOE, que tothom flipava davant del que estava passant. I a més, quina és l'alternativa? Ens abstenem perquè pugui governar. I demà, quan es plantegin els pressupostos, què m'explicarà? Hi haurà la derogació de la LOMCE, per exemple, derogació de la reforma laboral? Per això també tens raó que si Pedro Sánchez des del primer moment hagués dit, doncs escolta, negociarem amb el PP i vendrem la pell cara, diguem-ne, i per tant, vols la meva abstenció, doncs tinc tota aquesta llista d'exigències, si les acceptes bé i si no les acceptes, doncs malament, per tant, s'hagués hagut de negociar, però ara ja hem passat això. Però jo vaig al que diu la Marta, que té tota la raó. Això són els despatxos, però la realitat és el votant. I el votant, la tendència del votant, i crec que tots podem coincidir amb això, la tendència del votant, també per una qüestió generacional, és que cada vegada l'esquerra es decanta més cap a Podem. El votant socialista... Fins ara no. Fins ara el PSOE ha aguantat, però després d'això jo estic d'acord amb el siniestro total. Però si ara ja hi havia un gap generacional entre el votant de Podem i el votant socialista, si ara, a més, hi afegim això que diu la Marta, que és que no pot ser que els socialistes facin president a Mariano Rajoy, la tendència serà que el sorpasso que no hi va haver a les últimes eleccions, a les properes sí que hi serà. I, per tant, el referent de l'esquerra, i ho començarem a veure a partir de no sé quin dia serà la investidura. Podem mirar el calendari, si voleu. Ja ho estan fent a partir d'avui, ja. A les primeres i les segones eleccions el votant socialista no va recolzar el no de Pedro Sánchez. Aquest és un altre problema. No sabem què diu el votant del PSOE. Estic d'acord en que està basculant cap a un altre partit, però entre les primeres i les segones que Sánchez va dir no, no va augmentar el seu vot. Pitjor, que vagin a l'abstenció, encara pitjor. És que no ho sé, no sabem quina és. A partir de l'endemà de la investidura de Rajoy, que ara veurem el calendari, a partir de l'endemà el cap de l'oposició a Espanya es diu Pablo Iglesias. Veiem el calendari, Sònia, va. Han començat la ronda de converses amb el rei, 24-25. Podria començar el debat d'investidura dimecres i dijous, primera votació dijous, i per tant, prendria, diguem, que seria investit president Rajoy el dia 29, dissabte. Si anem, diguem, tirem a partir de dijous, divendres, investidura, primera votació divendres, investit Rajoy diumenge. I, per tant, Rajoy prendria possessió del càrrec el dia 31, data límit, i el dia 1, dia dels morts, dia tots sants, doncs aquí tindríem possiblement ja els noms del nou govern, o fins i tot la presa de possessió dels ministres, que avui Esperanza Aguirre, per cert, ha dit que Maria Dolores de Cospedal seria ministra. Respectaran la festa, no? No sé, serà un tricotraco, important. I ara, perdoneu, però veient això, i permeteu-me la broma, però entre tots sants, Halloween i el dia dels morts i tot això, que a partir de diumenge es fa fos més d'hora i que Rajoy serà president, ve una època de tenebres. Per cert... Si Esperanza Aguirre vol que la Cospedal sigui ministra, vol dir que la vot fotrà vol fer fora del partit, eh? O sigui, aquí ho comencem i ja estan divertits. Ja ho ha anat avançant. També ha valorat aquesta abstenció del PSOE, Mariano Rajoy. Hombre, que menos. Ayer hubo una decisión importante. No voy a entrar en los detalles. No me parece oportuno hacerlo en el día de hoy. Lo haré en el Parlamento. Sí quiero decir
que la decisión que se tomó en el día de ayer fue una decisión, en mi opinión, muy razonable. Quiero decir también que me pongo en el lugar del otro. He leído la resolución que ayer aprobó el Partido Socialista. Hay cosas que son buenas sobre las que se puede hablar en el futuro y si hay voluntad política podemos tener en nuestro país, en España, un gran futuro por delante. La unidad de España, la soberanía nacional y la igualdad de los españoles son las piedras angulares e innegociables de nuestra convivencia democrática. De todo lo demás se puede hablar y se puede acordar. I això és el que, en el fons, estava en joc. I d'aquí també aquesta abstenció. Jo crec que hem de dir una cosa. Una cosa que al PSC li ha anat bé, però que jo crec que hem de fer també un retret. Un partit no pot viure de la negació de l'altre. Però això a tots els àmbits de la vida. Ho dius per Rajoy? No, ho dic pel PSC. Per exemple, aquella campanya de 25 diputats, però clar, era la contra del PP. Totes les campanyes del PSC sempre són, quan són generals, en negar el Partit Popular. No han posat en positiu tot el que el PSC o el PSOE pot fer per Espanya, diguéssim. Llavors arriba un punt que és el teu adversari polític. D'aquí ve el drama de la socialdemocràcia a Europa, que és no haver tingut unes receptes alternatives a les que ha tingut la dreta. Això no és un problema només d'aquí. La crisi econòmica comença... La crisi econòmica comença amb Zapatero. Tu no pots negar l'altre perquè sí, perquè no m'agrada i és lleig. I per tant ha estat tan assimilada el PSOE com el PP. Quantes vegades heu sentit els darrers dies dir que amb aquesta crisi el PSOE pot fins i tot desaparèixer? I fins a quin punt aquesta crisi tan severa que està vivint el Partit Socialista, en el moment en què Ciutadans es va enlairar, però de cop ha quedat frenat en la seva expectativa de vot, i pot haver un retrobament, us en recordeu d'aquella famosa firma Pedro Sánchez, Albert Rivera, entre aquests dos partits a nivell estatal? Jo és que crec que s'obre una oportunitat, també. És a dir, que depèn de com jugui el PSOE. Ho pot fer fatal i acabar realment amb una mena de pràctica desaparició. A qui no li convé que l'alternativa d'oposició sigui Podemos. És a dir, si han de jugar, que juguin els partits del sistema. Ho ha dit per activa i per passiva en algun foro. Anem a veure què podem donar, evidentment no per revifar-lo i perquè sigui una alternativa a ell, però sí perquè sigui l'alternativa al Podemos, que d'alguna manera pot créixer, diguem, a les espatlles del PSOE. Jo crec que un Partit Popular raonable, no li convindria aquella altra alternativa, que és cuanto peor mejor, sinó aquesta, que té a veure amb una mica mantenir unes certes regles del sistema. Al Partit Socialista li convé també, evidentment, recuperar el seu discurs, que no vol dir ser Podemos, però sí que pensar que la socialdemocràcia ha de fer un pensament, que no l'ha fet. Però ser útil, no? Anava fent... Si acorda coses amb el PP que poden ser bones pel conjunt, i això ho sap vendre el seu votant no té per què perjudicar. Està per veure. Ara està per veure. Altra cosa és que ho sàpiga fer bé. Jo crec que el més... Però les lectures tan pessimistes depèn, o sigui, té una oportunitat, el PSOE està a les seves mans. El Bolaño ara es mossega el llavi. Anava fent que no amb el cap, que jo... No, però jo crec que hem de posar tots els escenaris possibles i que depèn dels sectors i com juguin els sectors. Perquè el que diu ara la Montse, també al PP li interessa intentar cedir en algunes coses. Per exemple, en Catalunya haurà de parlar en algun moment, té 137 diputats. I la investidura del senyor Rajoy tampoc serà fàcil. El fet que sigui la segona legislatura i que no es torni a presentar pot fer que es mogui una mica més del que s'ha mogut. Sí, aquí hi haurà el cop. Per què deies que no amb el cap? Jo deia que no perquè us veia massa optimistes en el sentit que caldrà veure què podrà fer el PSOE a partir d'ara i tal. A veure, a la reforma laboral penseu que el Partit Popular cedirà alguna cosa, ja t'ho dic jo, Manel, que malament rai, la derogació de la LOMCE, la derogació de la reforma laboral, el tema de la llei de seguretat, la llei Fernández Díaz, o sigui, penseu que... Aquesta, precisament, han començat a dir que sí. I a la LOMCE... Home, ja veurem si segueix el senyor Fernández Díaz com a ministre o no segueix. O sigui, ja veurem. Però, el tema de les pensions, o sigui, a sobre el PSOE pot ser crossa d'una altra retrallada per part del PP, a la qual cosa, o sigui, jo veig un panorama negre. I a més a més... Que penses que Podemos arreglaria el tema de les pensions? No, però Podemos... No, no, no. Però Podemos ho té molt fàcil. No, jo ho sé, no té fàcil. Aixecarà la bandera i vinga, que som-hi. Però dic que ho pot arreglar, que estigui com, eh? No, jo no he dit... No, Montse, no me malinterpreti. Jo no dic que Podemos ho pugui arreglar. Però Podemos té una posició molt fàcil. Bronca i tranquil·litat. I el PSOE té que intentar vendre... èxits. No el sé veure, ho sento. Jo soc bastant pessimista. Jo no crec que el PSOE desaparegui.
No crec que el PSOE desaparegui, com a mínim en unes properes eleccions, perquè Podemos té un problema, diguem-ne, a l'Espanya rural, val? I fins i tot a Catalunya, o sigui, els resultats de Lleida i de Girona no són els mateixos que a Barcelona, o sigui, cuidado. Però això pot deixar un partit socialista obrer espanyol en una situació de ser irrelevant. Però sí que es veurà obligat, a diferència d'ara, que s'ha negat, vaja, s'ha negat també perquè Podemos tampoc ha posat fàcil, però s'ha negat a pactar amb Podem, sí que es veurà obligat, tenint en compte la jiberització que haurà patit, a pactar amb Podemos, si alguna vegada volen que torni a governar Espanya a l'esquerra. Jo crec que el més... L'abrazo de l'oso, ja. Jo crec... Doncs aleshores no tornarà a governar amb molts anys a l'esquerra a Espanya. Jo crec que el més llest... Perdó, deixa'm afegir una cosa molt ràpida. El més llest de la classe torna a ser el Miquel Iceta. No en tinc cap dubte. Perquè el Miquel Iceta, que és molt realista, sempre ho ha sigut, i no fa mai volar coloms, sap que el PSC pot quedar molt més reduït del que ha sigut, perquè fins fa molt poc havia sigut l'alternativa, el PSC ja no podrà ser alternativa, però en canvi, amb la jugada que ha fet, sap que el PSC pot tornar a governar la Generalitat pactant amb els comuns. Bueno... Per exemple... Hi ha algú més, perquè aquí Esquerra Republicana pensa que també podria jugar. No, i Esquerra Republicana i les esquerres, però per tant pot tornar a tenir poder a Catalunya amb aquesta jugada que ha fet, que fent president Rajoy hagués sigut una mica més difícil. Però el Miquel és el líder del PSC, o sigui, quan va fer el del Dia de la Rosa, Pedro Sálvanos, tothom ho llegia en lectura espanyola, jo ho vaig llegir en lectura de primàries. I li va robar la cartera a la senyora Parlon, descaradíssimament, perquè votaven els militants. Però el PSOE, quin líder té? El senyor Antonio Hernando? És que clar, jo em demano crispetes... Sí, Borrell s'està posant... No és Susana? Còmode. A veure... Ara es bufes, ara... Veurem què passa, Toni. Jo fa 20 anys vaig ser el seu cap de premsa. Sí. Quan era candidat a la presidència... No veus el retorn de Borrell. Cadascú té la seva edat i el seu moment. Però té bagatge, té experiència, deu tenir ganes. Sí, clar, i posem a l'avi... Però l'avi a substituir el net. No, mira, escolta'm, si tu vols fer una cosa en sèrio i en un projecte de mig termini, no t'haig de futur, però de mig termini, tens que posar un candidat. Tu qui posaries? Ostres... Ai. Si ni tu. Ostres. Ai, ai, ai. Jo no ho sabria. Va, digue'l. No t'ho sabria dir. Algú es pensa que la senyora Susana Díaz deixarà Andalusia per liderar un partit de 30 diputats? O ens hem begut l'enteniment o què? O sigui, no es mourà. I el problema que té el PSOE és que no té banqueta. Patxo. Però jo... No, per favor. Medina? Tampoc. Què ha fet a la seva vida, Medina? Digue'm alguna gran proposta política del senyor Medina. Et pregunto els noms, que igual que la Marta, et pregunto els noms que han sortit. Jo crec que aquest és el gran drama del PSOE. És el gran drama del PSOE i de molts partits. Però jo penso, per exemple, que el PSOE i el PSC, en aquest cas, que no és el PSOE del tot, doncs en un moment determinat va saber engrescar tot un munt de persones procedents de les classes mitjanes il·lustrades, per exemple, la mateixa aposta pels Ciutadans pel Canvi aquí. I aleshores hi havia gent que era gent exitosa a l'empresa, gent exitosa a la universitat, gent exitosa a l'administració, i això en el PSOE en aquests moments no ho veus enlloc. També és veritat que ara ho veus poc al PSC. També ho veus poc. I llavors el que veus és molta gent, l'altre dia vam veure aquella noia que diu jo sóc el PSOE, i llavors ens vam assabentar que des dels 14 anys cobrava del PSOE. Vull dir, d'aquesta persona militant, i és molt així, aquest militant. Aquest és el drama i llavors de molts partits. Exacte, però això ja ho deia, és de molts partits. I després una cosa, un segon, que el Tiano ha dit moltes vegades, vivim en una societat que va molt de pressa, molt de pressa. I aleshores, què serà d'aquí 8 o 10 anys, Antonio? Déu vulgui que ho veguem, que ho vegi jo, vaja. No, i jo, No, vull dir, perquè vosaltres sou els joves, tots els joves. Tots ho volem veure. Però hi ha uns canvis espectaculars, espectaculars. I arribarà, les noves tecnologies farà que el món rural a la millor s'assembli en el món de les ciutats. Ho hauran votat unes lleis electorals que hauran canviat també la demografia dels parlaments. Però jo hi veig unes possibilitats, i tampoc el PP no està preparat per això.
perquè en el PP al cap i a la fi qui són? Encara són els mateixos. És cert que veiem més joves, allò de dir que veus més joves que han estudiat, que estan a les universitats i tot això, les veus més en el PP que en el PSOE en aquests moments. És així. Sí, sí, sí. Jo veia ahir una miqueta pel damunt la gent que hi havia doncs, a la trobada aquesta de Madrid i veia només per l'aspecte i per tot plegat, veia aquesta demografia i llavors ja pensava, i veia gent que pensava, a darrere doncs hi ha sí, no, blanc, negre, Això és el que hi havia, i disposat a votar. És un partit vell i que a sobre volen col·locar el Pep Borrell com a candidat, o sigui, malament. Clar, doncs al final no has dit cap nom, Toni, no has dit cap nom. No, t'ho juro, és que no se'n ve al cap ningú. En aquest moment no hi ha cap... Malament anem. No ens ho creiem, però... Ja saps que jo no em callo ni sobre algú, Parlem d'altres noms, va, parlem d'altres noms. Tots els noms del desig, de Marta Romagosa. No sé si la història comença aquí. Tinc ganes d'escriure, moltes ganes d'escriure, i he trobat un editor vell conegut de fa anys, quan anava a ballar a l'Udegas. Ara ja no recordi ni com es fa. I m'ha vist les intencions. Així que m'he deixat temptar i avui hem quedat perquè llegeixi alguns dels meus contes a veure què li semblen. Això és... Això comença així? No ho sé, pregunto. M'ho preguntes? No. Això forma part d'un relat. Aquest paràgraf... L'única veritat és que sí, que anava ballant l'Udegas i ara fa temps, que ja no me'n recordo. Perquè en cada història hi ha una veritat. En cada una d'elles, que totes són diferents, hi ha coses que són veritat en totes. Ja, també és cert que tenies uns quants relats o contes guardats en un calaix. Sí, perquè... Que feia temps que els tenies allà... No, perquè jo escrivia, com fa tanta gent en aquest país, que escriu, que li agrada escriure, i els guardava. Perquè un dia hauries de presentar-te algun... Sí, mirava les bases de veure el premi aquest, quin dia... Ah, molt bé, tinc temps fins al mes de maig, perfecte. Quan tornava a mirar la carpeta, diu, se m'ha passat... Ui, l'any que ve ara ja no tinc temps, em llevo molt d'hora, no tinc temps d'escriure... Aquelles excuses que tots ens busquem. Però quan una cosa tens molt desig de fer-la, arriba un moment i per circumstàncies de la vida que se t'ofereix, o sigui, se't posa amb una safata al davant, llavors trobes un angelet pel camí, com per exemple una gran editora en aquest país, que és l'Ester Pujol, i diu, home, al calaix no hi fan res, comença a treure la pols, continua escrivint, no, que no tinc temps, que això que deia, que... I m'ha anat punxant, i he anat fent estones, allò, ara una miqueta a última hora del vespre, abans d'anar a dormir, ara una estona a la tarda, abans que arribi la meva filla de l'escola, ara una estona aquí. Com que són relats, els he pogut anar fent poc a poc, coent-los poc a poc. I el desig és el comú denominador de tots aquests relats. Sí, són 22 històries, cada història porta el nom d'una dona, també hi ha una Helena, per cert. I una Marta. I una Marta, també. Ara anem als noms. Ara anem als noms. Hi ha alguna Montse? Sí, hi ha una Montse. Hi ha una Montse. Hi ha una Montse, també. El que mou cada història és un desig de tots els àmbits. Fins aquí puc explicar. De tota manera, quan tu vas escriure aquests relats, ja intencionadament vas voler que hi hagués aquest desig com a fil conductor? O de cop te n'adones que es fa present en diferents contes o relats i a partir d'aquí dius, doncs, anem-ho a convertir i li anem a donar forma. Saps què passa? Que com que jo tenia aquest desig i el tenia tancat en un calaixet, i després el que ens passa als periodistes, que estem cada dia explicant el que parlàvem ara, tot el que passava al Partit Socialista, o tot el que passa amb els milers i milers de persones que deixen el seu país, que s'arrisquen i arrisquen la seva vida per marxar i per buscar una vida millor, i en definitiva penses, però si el que mou a tothom, és una cosa absolutament global, és un desig, qualsevol desig. I moltes vegades els que estan mancats, evidentment, tenen un desig importantíssim. Els que tenim una vida més normal, que no hem de fugir de guerres, per sort, que no tenim greus malalties, en tenim d'altres. I a vegades el dia a dia fa que ni ens n'adonem. O sigui, no som conscients que tenim desitjos. I dius, para un moment, atura la bola aquesta on estàs, la roda, i busca'l, perquè el tens. I fas bé. Primer t'he de dir felicitar-te pel títol, no he llegit res, però el títol és preciós. I a més ara et diré una cosa, perquè moltes vegades la dic a classe. Dic, el segle XX va ser el segle dels àcids, en el món de la ciència, biologia, aquest món així, va ser el segle dels àcids nucleics, de les proteïnes, el segle XXI serà el segle de la memòria i del desig. De la memòria i del desig. Estudiar i atreure l'entrellat, per una banda, del que és la memòria històrica, entre altres, però que ara no, però la memòria. La memòria tan lligada des del començament, lligada a l'aprenentatge amb els d'això, fins al final lligada al que no entri en la degeneració.
la memòria, el gran, des del punt de vista químic, des del punt de vista històric, des de tots els punts, i després el desig. I les addiccions, que al cap i a la fi són una forma ja posada de els desitjos. I com s'acompleixen, i els preliminars de l'acompliment, que són fantàstics. I que a vegades no s'acompleixen, però només les ganes d'arribar-hi, amb això pots viure tota la vida. I ara que parlava... I la molècula del desig és la dopamina. Veus? Molt bé. És la molècula, trobem sempre molècules, i a més és una molècula fascinant. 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 Una de les molècules, i és la molècula de la motivació, per exemple. I a l'hora de seleccionar avui, fins i tot en el món de la gran empresa i tot això, què vol? O de trobar un líder pel PSOE. Clar. Què volem? Doncs una persona, a part de preparada, que ja li suposem, motivada i amb el desig... Necessitem un motivat que segregui dopamina per liderar el PSOE. No, el motivat ja m'hi tirarà. Ara que abans el Sebastià deia que vivim en una societat que tot va tan ràpida, que moltes vegades els desitjos, diguem, que es consumen de forma molt precipitada, la Marta introdueix un concepte molt bonic, que és crear un desig permanent. En un dels contes, en un dels relats, concretament en el relat de la Montse. Mira, de la Montse, que expliques que es va crear així un desig permanent que hem mantingut per sempre més. Per sempre més, exacte. Això també és bonic. Clar, quan tu el tens, continues tenint aquell desig, allò t'agradaria fer-ho, però saps que si ho aconsegueixes, ho perdràs. Llavors, pots passar-te molt de temps o tota la vida volent una cosa, sabent que la podries tenir, perquè jo diferencio entre el somni, que és allà dalt, que no tothom pot aconseguir, i el desig que tenim tots a la punta dels dits. És qüestió de treballar-lo, d'estar actiu per poder aconseguir-lo. Aleshores, si tu el tens als dits, però decideixes deixar-lo als dits, no agafar-lo i sí, fer-lo desaparèixer, perquè vol dir que ja l'has consumit, el tens permanent per sempre, i també és bonic. Això, perdona, això és com quan demanes un plat que t'agrada molt i el que t'agrada més ho deixes pel final. I va, i ho refreda. No, és com l'amor platònic. El desig de refreda. I se t'emporta el cambrer, se t'emporta el plat. Una cosa, tia, això és molt interessant, això que acabes de dir, perquè és el que, no direm termes tècnics, però ni diuen, el retard de la recompensa. I això és fantàstic. Clar, però a vegades és veritat que és fred. La meva filla li encanta la truita, la francesa. Tu li poses un tros de tomàquet, un siam i un tros de pa. Dic, però per l'amor de Déu, vols menjar-te la truita que refreda? Se la deixa pel final. La truita freda no val res. És igual, és el millor i ha d'acabar pel final. Escolta, Marta, i els noms? I la tria dels noms? Perquè me'ls he rellegit un parell de vegades. Ai, què has buscat aquí? No, he buscat un nom. Quin? Com Maria. No hi és. No hi és? No. I com que hi ha Sílvia, Montse, Maria, Anne, Sandra, Helena, Àlex, Marta, Loma, Mònica, Sara, Inés, Eva, Cesca, Paula, Anna, Neus, Júlia, Elisenda, Mercè, Esther, Laura, Arlet... No hi ha Maria. No hi ha Maria. És tan senzill com que no tinc moltes Maries al meu entorn. Això és el que t'anava a preguntar. He buscat heroïnes quotidianes, gent normal, que treballa, o que està a casa, o que surt, o que viatja, és igual. Gent de l'entorn i noms comuns. Maria ho és, sí. Però no en tinc massa al meu entorn. I totes són Maries. No, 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 i totes són Maries. I totes són Maries, en definitiva, sí. Els contes, el nom ha anat després de la història o ha anat abans? No, no. Molts noms han inspirat alguna petita escena del conte. Per tant, aquest entorn teu d'aquests noms, quan et llegeixi, potser hi haurà alguna cosa que dirà... No, hi ha gent que em diu, a veure el meu. A veure, sí, clar, tots ho hem fet. Hi ha gent que m'ha dit, soc jo, menys la música, que no escolto la mateixa. I d'altres que m'han dit, no, perdona, però jo no tinc res a veure, deixa-ho clar, que no hi hagi cap equívoc. I aquest em fa gràcia, aquesta reacció. La teva filla buscava el seu nom, també. Però no hi és. No hi és. No hi és. De fet, al final del llibre poses... Al principi. Al principi ho poses, però al final dius, si no has trobat el teu nom, posa-li i escriu el teu relat. Home, però ara, Marta, li has d'escriure el conte de la truita, doncs. Sí, jo li vaig dir que li faria un només per ella. Com a nom de relat, el llibre de la truita. Però no, perquè si hagués fet un conte amb el seu nom, seria 100% de veritat, i no volia fer-li això. Ni a mi, ni volia ser tan transparent, ni amb ella, pobra. Escolta, és un llibre picantó. Què vols dir? Home, té el seu puntet. Home, tractant el desig de la vida ja... Sí, no, no, sí. Dolç, mel... Sí, no, no, totalment, totalment. La majoria dels contes, en general, la majoria dels relats... No tots, no. No tots, no tots. Hi ha uns que són tristos. Que m'ha semblat deliciós. Ai.
que és... A veure què llegiràs, ara, que estem en horari... Em sembla que és el de la Inés, el dels llibres. És el de la Inés? Sí, sí, el de la Inés. No, el de la Cesca, diria. Cesca, sisplau. Cesca, Cesca. Ui, te'l sé, eh? Sí, sí. Te'l saps, te'l saps, sí. L'ha escrit ella. Però és veritat, és veritat. Aquest... No, hi ha alguns que no, però en general... La Cesca que deixa llibres al carrer. Perquè li han detectat una malaltia i aleshores no... Una nòsia i no pot llegir. No pot llegir. Arriba un moment que no pot llegir quan el que més li agrada a la vida és llegir. I els va deixant pels llocs. No tots... És trist. És trist, però tot i així no... O sigui, intento que tu no diguis quina pena, quin drama, sinó que acaba en positiu, també. Però hi ha molts que acaben en positiu, altres que acaben, diguem que... més en l'aire, més amb uns punts suspensius, i fins i tot et voldria preguntar, i això no pot ser algun d'aquests relats al principi o la base d'un argument d'una cosa més llarga, més gran? M'estàs parlant d'una novel·la? D'una novel·la? Sí, a veure, és la primera vegada que una servidora es posa aquesta camisa ara mateix, o sigui, una novel·la que no es pot dir mai perquè es tenia el desig de fer relats, ara de cop i volta se'm pot agafar ganes. No es pot dir mai que no, però ara mateix... Hi ha algú que m'ho ha dit, vols dir que aquest no es podria convertir en... No ho he pensat, sincerament. Té una cosa molt bona, aquest llibre, que està molt ben escrit, que passa, que és que te'l vas llegint i vas passant els contes i els relats, i se t'acaba el relat i dius, oi, això és el millor que pot passar, no? Que el llibre se't faci curt. Clar, perquè si no, dius, no s'acaba mai, quin rotllo, no? No pot ser, no, no, no. I alguns d'ells, doncs, m'havia passat això. Per cert, i els guants? Els guants tenen... No els he portat avui. No? No. Però què passa amb tu i els guants? A veure... Ah, no, que m'agraden molt. És una peça que t'agrada. Sí, no us agraden els guants a l'hivern, a vosaltres? Sí. Si són els dits retallats, sí. Retallats, no, qualsevol glamour l'acabes de trencar, Tian. Escolta, Marta, ens ha fet molta il·lusió tenir-te avui aquí amb nosaltres, que ens hagis pogut parlar dels secrets, perquè també hi ha secrets en aquest llibre, de tots els noms del desig, amb el qual hem gaudit molt i molt. Moltíssimes gràcies. Gràcies a tu per convidar-me. L'altre dia, divendres, concretament, parlàvem d'aquesta... Ara ja en un altre ordre de coses, parlàvem d'aquesta final que hi ha hagut arran de la revista Cuina, entre el pan tomàquet i l'escudella, i a través del Twitter anava guanyant el pan tomàquet divendres. Doncs bé, no, diu el Toni, no, no, escudella. El plat preferit de Catalunya, eh? Ha guanyat l'escudella i carn d'olla. Sí, senyora. Com ho veieu, això? Molt partidari de l'escudella. Com a plat. Home, el pan tomàquet està molt bé. Home, a veure, diguem que la feina que hi ha darrere tampoc... A veure, l'escudella va estirant, va estirant, va estirant, i allà va bullint la cosa. Home, si parli de dificultat, però hi ha un ordre de les coses. Això sí. És més elaborat. Escumar. Escolta, estem aquí. I és metafòric del país, perquè és escudella barrejada, diguem. Això el Sebastià ens podria fer una masterclass. Barrejada amb memòria, desig i tot plegat. I a més, molt lligada, no vol dir que no sigui el pan tomàquet, però molt lligada a la supervivència i el que es faria cada dia, i en fi. I a més, és el que... És possiblement dels plats que quan arribes a casa i aquell dia hi ha sopa, fas una festa. M'encanta aquella olor de casa, saps? De dir... Avui estarem a gust a casa. Escolta, doncs que bé, felicitats a l'escudella. A totes les escudelles. A totes les escudelles que es fan i es desfan en aquesta època. Amb l'escudella ja podríem dir, agermana molt bé el mite amb el ritual. I el pan tomàquet encara li falta una mica, eh que sí, per això. Sí. Jo això de l'olor ho he dit perquè una vegada, us en recordeu d'aquestes mostres de decoració que es fa per Nadal, que es diu Casa Decor? Sí. Que cada any es fa en un edifici diferent. Doncs em va semblar increïble i al·lucinant i de molt bon gust que una dissenyadora de cuines, quan va fer la seva proposta, va posar a l'entrar en la seva cuina essència d'escudella. Vaig pensar, aquesta cuina entra per l'olor. No va ser la Colau que va posar uns galets com a decoració nadalenca un any? I tant, la Colau o va ser anterior. O Tries. Va ser en Tries, sí. O Areu. Ara hauríem de buscar-ho, això. Després ho comentarem. En qualsevol cas, els galets han estat presents a la plaça Sant Jaume, certament. Moltes gràcies a tots. Fins la propera. Nosaltres ara comencem setmana a Cardona. Expliquen això... Mireu. El que més m'agrada de Cardona és el castell, perquè és molt antic, ha aguantat moltes guerres. Una de les guerres que van fer li deien
fortalesa inexpulsable perquè no el podien derrotar. Del castell el que més m'agrada és la Torre de la Minyona, perquè allà van tancar a la Minyona perquè es volia casar amb un moro, no volia que es casés amb ell i es va tancar amb una torre. Abans el castell era on vivien els nobles i ara és més per fer casaments i és més per anar-ho a visitar. El que més m'agrada de Cardona és la muntanya de sal. Aquesta sal s'utilitzava per conservar els aliments. A la muntanya de sal diuen que hi ha un mag vestit de groc amb una bossa plena de sal. Ara doncs, hi ha una mena de trens que tota la gent es posa dintre per grups i baixes fins a la mina de sal i allà et poses uns cascos i pots anar amb el guia sentint tot el que hi ha. El més guai de viure a Cardona és que quan vas per al carrer a la gent la pots saludar i en canvi quan vas a Manresa, a Barcelona i a aquests llocs doncs no et coneix la gent. M'agrada molt viure a Cardona perquè com que està situat al centre de Catalunya puc anar a la muntanya i a Barcelona o a altres llocs sense haver d'estar-me una hora i mitja fent cotxe. M'agradaria que hi hagués un parc aquàtic perquè a Cardona els estius són molt calorosos. A la piscina municipal, sempre que els estius, està molt plena. Per mi la persona més important és Alberto Romero perquè és un humorista i ha fet moltes pel·lícules i va estudiar a l'escola que estem nosaltres. És el Valentí Fuster, encara que no sigui de Cardona. L'hem adoptat, però ha fet moltes coses bones per Cardona. El Toni Mujal, perquè és el que fa els gegants. Les persones més importants d'aquest poble són els meus dos millors amics, el Nil Barco i l'Albert Barrera, perquè sempre estem junts i quan algú es fa mal o està preocupat sempre l'ajudem. Moltíssimes gràcies, gràcies a la banda. I parlarem i tindrà molta importància aquesta tarda. No, Oriol, això ho tindrem? Això ho tindrem, música en tenim assegurada. El que passa que a aquesta hora de la tarda i vinguent del cap de setmana que venim, el que ens hem de fixar és en aquell castell. Quina joia teniu i feliços del que ha passat aquest cap de setmana. I tant, i tant. Què ha passat aquest cap de setmana? Han fet dos guarsonguells. Els onglells, sí, home, clar. Què? El premi aquest que ens han donat europeu, que és molt important. Alerta, tresor de la cultura cinematogràfica europea per haver estat escenari del rodatge Campanades a mitjanit de... Orson Welles. Clar, l'Orson Welles, home, si és així, vull dir, diem-ho, no? Oriol, com ho tenim, això? Perquè jo diria que és una d'aquelles tardes importants que descobrirem moltes coses de Cardona. I de lluny se senten unes obres, un pam, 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 que les tenim justament aquí sota, que dius, es podrien aturar les obres? Més m'estimo que no, més m'estimo que no. Perquè són unes obres que tenen un sentit i que vinculen una cosa que deien els més petits, no? Diu, hem fet fill adoptiu el cardiòleg Valentí Fuster, no? Bé, doncs aquestes obres hi tenen molt a veure i serà una obra també molt important que encara donarà més importància a Cardona. Però comencem, Oriol. Estic encantat de ser a Cardona, Espartac. Per què? A veure. Hi ha un tema, perquè saps que la gent ens envia fotografies d'aquesta població, hi ha un clàssic d'aquí, tu ara citaves el castell de Cardona, que coneixerem aquesta setmana des de per dins, les obres d'això, la vinculació de Valentí Fuster amb aquesta població, que després ho parlarem a fons, i la muntanya de sal. Alguns diuen mina de sal, em sembla que hem de dir muntanya de sal, muntanya de sal, i quan fem la tria de fotografies, Espartac, que demanem als espectadors, m'han bombardejat amb fotografies de la muntanya de sal. No sé si vols que te n'ensenyi algunes. Home, i tant, jo les vull veure, clar que sí. Vinga, doncs fixeu-vos en les tres fotografies que us he triat de la muntanya de sal, aquesta primera, de la Montse Canal, la muntanya per fora. Si entrem a dins, la Gemma Lázaro ensenya aquesta fotografia espectacular amb totes les estalactites aquí cobrint la cova. I una tercera imatge de l'Anna Blázquez, que fixa-t'hi el que fan ella, i ens diuen que ens deien abans les persones de poble, que és molt habitual que la gent que hi entra diu, vaig a llepar a la paret a veure si realment és salada. I ho és, ho és. Per tant, Espartac, el primer segell, el primer clàssic, el primer 100% Cardona és no ets de Cardona si no has estat a la Minilla. A la Minilla, eh? Sí, sí, segur. O una altra, si no has passat pel carrer Brut. A veure, al carrer? Al carrer Brut. Home, malament comencem. Sí. Això no seria molt bo. Sí. És un carrer que realment està brut. El que passa que actualment és conegut com el carrer de les Flors, per maquillar-lo. Ah, una mica. Sí. Però està més net. Sí.
Clar. Sí, bastant. Això és aquelles coses d'abans, no? Sí, es diu, però jo no l'he vist mai brut, eh? Mira, veus? Ve de molt antic. Quan era brut, precisament. Quan devia ser brut. Ja que parlem de carrers, també parlem de camins, no? Perquè si parlem de la muntanya de Salt i parlem del castell, clar, hi ha un camí que voreja Cardona. Es veu un trosset per aquí que voreja i diuen que dona la volta tot el castell. I em deien, no ets de Cardona, sinó havies festejat el Camí Nou. El Camí Nou. El Camí Nou. Senyora, però l'Oriol acaba de dir si hi ha festejat vostè. Vostè ha festejat. Com que ha saltat ràpid, vol dir que ha festejat allà. No volia que anéssim, però nosaltres cap allà. Que no ens veien gaire. Clar, quedaves com més baixet del poble, amagat de les cases. Clar. Si com amb... ha canviat ara. Què vol dir, que ja no s'hi va? No, ara ja no. No. Ja no, no sé, ara si es pot fer tot arreu. Em deien que fins i tot algú hi havia d'anar amb la persona que vigilés. Hi havia d'anar? No sé, si que algú hi havia d'anar, podies anar amb la parella i amb algú adjuntat, un tercer que vigilava. Ah, per vigilar. Que no passés, sí, això és que sols no, eh? No. Ara, abans hi anaven una mica els joves i ara hi van les persones grans, perquè és molt pla. A caminar. L'únic puesto que és pla de Cardona. A caminar. Perfecte, perfecte. Per tant, abans de seguir més noets de Cardona, em deixes que acabi d'ensenyar més fotografies de la població. Per què? T'he ensenyat les de la muntanya de Salt, però tu citaves la joia que tenim aquí darrere, clar, un luxe ser avui aquí. Tenim altres fotografies que ens havien enviat. Si us fixeu, el castell en diferents moments del dia i de l'any. Fixeu-vos aquí, entre boires, el Josep Badia, aquesta imatge la trobo espectacular, realment, com si flotés sobre una muntanya un núvol de boira. La següent, a la primavera, de la Montse, agafant els tocs verds. Una altra, ens diu la Cardona Blanca. Aquí la tenim, fixa-t'hi, amb una plena nevada, el castell ben majestuós al centre. Sí. Un altre moment de l'any, un altre moment, fixa-t'hi aquí, es diu just abans de la tempesta, està a punt de caure aquí una de forta, i encara en tenim una altra més del castell, si us hi fixeu. Aquesta és amb l'arc de Sant Martí, un cop ja ha plogut i torna a recobrar el sol, però, a part del castell, Cardona ens dona imatges, n'acabo amb dues, Espartac, dues sortides de sol, dues arrencades del dia, aquesta albada d'en Josep Badia, i l'última, per mi, la que trio sempre com a final, aquest castell entre falciots. Tot, gairebé, sí. Ho ha titulat la Montse Canal. Molt bé. Hem rebut moltíssimes fotografies, perquè, evidentment, estem en un espai que pot ser fotografiat moltíssim, no? En els càstecs, per exemple, a Instagram, només que posis castell, et surt el castell de Cardona a tot arreu. Bé, després direm qui és el guanyador o guanyadora d'aquest cap de setmana, Sant Hilari Sacalm, al balneari Fontvella. És així? Més no ets, sinó. Vinga, un altre. No ets de Cardona, si no havies begut el Tutti Frutti. Perdó? Tutti Frutti? Tutti Frutti, sí, Tutti Frutti. Unes fruitetes així barrejadetes? No, era una beguda. Era d'un xarop, era dolcet, era molt bo. Només en feien a Cardona. Però un xarop, què vol dir? Que anava bé? Sí, anava, una ampolla de quart de litro, sí, d'aquelles de gaseosa, sí, un refresc. Per comptes de demanar Coca-Cola, aquí bevíem això. Ah, val, però no et curava res. Bueno, de vegades també anava bé, per si els nens tenien diarrea, també els donaven unes quantes cullerades. Si hi havia diarrea, tutti frutti. Sí, els nens. I es curava? Sí, sí. Se'ls hi tallava de cop? Sí. No, pregunto aquí, perquè no ho sé. El Muntada, ho feien aquí a Cardona. Muntada, que dius, és aquí una empresa de tota la vida. Ah, això mateix. I cap anaves a Súria i ja no sabien què demanaves, perquè ja no podies demanar paixa, perquè no sabien de què parlaves. De la beguda, podríem dir, el menjar, perquè em diuen que no ets de Cardona si no has menjat mai el torró de Cardona o, dit d'una altra manera, Espartac, de cojón de mico. Home, dit d'una altra manera, per tu? No, i per tots aquests senyors. Cojón de mico es diu aquí? Sí, de... Sí, hi ha un fabricador... No, que me fa ser vela. Quan el va tastar, li van regalar un torró i llavors ell va dir que estava de cojón de mico. Va ser així, eh? I va fer escrit, no, va fer un escrit i va enviar la felicitació aquí, al Cal Climent. I encara podem concretar molt més, perquè podem dir que tenim aquí el senyor Torró. Correcte, vingui cap aquí, senyor Torró, bona tarda, com està? I ara de seguida li posarem nom, perquè jo l'he vist arribar, però no ens hem saludat encara. Com es diu? Climents. A veure, és veritat el que han dit aquí davant? Sí, és veritat. Podem fer entrega a l'Oriol o... José, espera't un moment aquí, així ho aguantaràs tu, perquè ens porta un quadre molt gros i aquest torró, que és un torró especial per nosaltres. Sí, aquest torró va néixer l'any 39, després de la guerra, i es van trobar uns que tenien ametlla, uns que tenien ous, uns que tenien una mica... El meu avi tenia una mica de xocolata, i bueno, i van dir, i una mica de suc, una canya, una cosa estranya, no? I llavors el meu avi va dir, cony, doncs fem un dia a veure el que passa. I, doncs, clar, això estic a coure i estic a ficar en un mollo. I, doncs, com que ningú se n'enfiava dels altres, el van abocar i el torró va fer xof. I llavors el meu avi va fer així, va fer així, va fer així, va fer així,
i va sortir això. I en Camilo José Cela, què hi té a veure? Aquí, a veure com va arribar va estar Cardona? Un dia Cardona el va comprar segurament... El meu pare diu que era entre els anys 50 o 60, més aviat 50. I el va comprar i ens va enviar la targeta aquesta. I és clar, ens ha fet gràcia. Era una targeta petita i vostè l'ha fet grossa. Sí, sí, l'hem empullat. I ell ho diu, que el torron estava de cojón de mico. Sí, esclar, això doncs, ho diem nosaltres i tothom ens diu malament, no? Però bueno, diu aquest i el però, veus. Clar, ha acabat, ho fem en quadre aquí. I evidentment és un orgull. Acabat, doncs, mira, i va començar amb broma. L'any a sobre hi van tornar i mira, i van dir, doncs fem-ho i a veure si es ven. Escolti'm, perdoni, perquè anem. Potser seré mal educat o no, crec que ho arribi a ser, eh? Perquè el comentari que li vull fer és que fa estona que el penso mentre vostè m'està contestant. Té un aire, vostè, de Camilo José, de debò, és que em passa així pel cap. Estan d'acord o no? Una aireta, eh? Una cosa curteta, però... No, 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 home, no fotis, home, que sóc... No li han dit mai, això? No, ja m'han dit que sóc una mica original, però tant no. Escolti'm, un plaer. I moltíssimes gràcies per portar el testimoni més a més escrit. Que vagi molt bé. Gràcies per tornar al seu lloc. Bé, bé, bé. Perdona. Més noets, va, Oriol. Vinga, va, un altre noets. Noets de Cardona. I aquest espera que te'l busco bé, Espartac, perquè sí. Aquest és una mica aquest especial. Aquest és potent, vols dir? És una mica especial, en aquest. Portem uns quants, de potents, Oriol. Bé, tu em vas demanar que féssim nivell. El nivell el tenim, sí. Aquest, però agafa't una mica, Espartac, perquè no ets de Cardona si no saps que el millor esperma de porc i de conill del país surt d'aquí. A veure, no és una... podem fer una pauseta perquè tenim el cojón de mico i ara el millor... El millor esperma de porc i de conill del país. Vostè això ho sap, senyora? El porc de conill, oi tant, botifarra. No, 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 senyora, no. L'esperma. No, no, no. Espera, que aquí... De l'empresa Sement Cardona. Sement Cardona. A més, el nom de l'empresa... Ja ho diu tot. Ja ho diu tot. Espartac, aquest home diu, el meu fill reparteix sement pels llocs. Perdoni? No sé que... El meu net de casa meva, que es diu Oriol, cada dia es lleva a les 4 del matí. Per anar a repartir. Per anar a repartir cap a la part de Lleida i cap allà on sigui. Sement. Sement. Sement de porc. D'aquí baix és el Sement Cardona. Per tant, descansa una mica. No, no, jo ho entenc, el però... El que estic preocupat és perquè tu suposo que estàs documentat i ara faràs una explicació tècnica de tot el tema. No et despatis, no m'he posat d'acord amb tots per fer-te una broma. Moment, el senyor. El Sement Cardona és aquí baix el ve passar la Cormina. El polígono aquest, travessar el riu, és a l'altra banda. Val, per situar-me. Sí. I ara anem a conèixer el cas. Es tracta d'una empresa, com diuen, es diu Sement Cardona, que va ser pionera a Catalunya i Espanya en la producció i comercialització de dosis seminals per explotacions de porcs i de conills, líder de vendes a Espanya i màxim exportador internacional, exporta, per exemple, a països com d'Àsia, d'Àfrica, d'Amèrica Llatina. Per tant, aquí, dèiem, es produeix l'esperma per a porcs de molts llocs i podríem acabar, Espartac, dient de Cardona al món. Està bé, està bé. No? Seria això. Ara sí que ho conec, això. Ara sí que no estava al cas abans quan ho ha dit. Sí, justament el meu llandre hi treballa, en aquesta empresa. Ah, també hi treballa. Sí. Per tant, escolta, dona feina... El que passa és que no hi he entès. Clar, és que no... També ho ha dit a veu baixa, perquè li feia com cosa. Ara, he dit esperma, no sé si espelma o esperma, no? Escolta'm, espelma, darrere teu, justament hi tens una banda que ens està fent companyia i ara l'hauríem d'escoltar, Oriol, me la presentes. Vols, però, que et facin un tastet o vols una cosa... Anava a dir grossa. Tastet, eh? Un noets, pot ser un noets, eh? Sí. Doncs mira, em diuen, i a veure si és veritat i si la gent del poble ho sap o no, que no ets de Cardona si no has cantat mai la Marxa de Reis. I això la Marxa de Reis? Diuen que sí, les senyores. Sí. Em diuen que durant la cavalcada de Reis hi ha una cançó que van tocant la banda doncs, i la gent doncs, va veient la cavalcada. És a dir, tenen una Marxa de Reis, que això ho farem d'aquí un moment, Oriol, però és que me n'he d'anar a publicitat. I ara el que m'agradaria que fes la banda és allò que has pactat amb ells. Doncs fem una cosa. El tastet el deixem per després de la publicitat i ara fem cosa grossa. Xavier, situa'ns de què feu. Ara els explica. Ara, abans d'anar a publicitat, quina és la peça que havíem acordat que fèieu i per què? A veure, presenta'ns. Doncs estem a Cardona i gairebé l'himne cardoní per excel·lència doncs és la sardana de Cardona que té la tornada, diguéssim, diu Cardona bonica, Cardona estimada. I bé, ja, és un himne, sí. Ho és, no? Doncs a veure, us volem sentir. D'acord. Endavant, veure, va. Sí. Thank you.
publicitat i tornem de seguida des de Cardona. Fins ara mateix. Molt bé. Cardona, amb la banda de música de Cardona. Xavier, què hem tocat ara? Doncs ara hem tocat la peça paradigmàtica dels gegants de Cardona, que és el vals de la Fira, el lloc on justament estem avui. És veritat, és veritat. Xavier, una banda que podríem dir que neix de l'Escola de Música de Cardona, neix, en certa manera. Gràcies a l'Escola de Música de Cardona, però també recull la tradició centenària de la música a Cardona, perquè, evidentment, fa 100 anys ja teníem gegants i hi havia músics que els acompanyaven justament també amb aquesta peça. Ara en parlarem del tema dels gegants, que és molt important. Aviat CD, no? Traureu? Bé, no està clar, això. Ui, riuen molt, a darrere. Què ha passat? La idea és que sí, o no? La idea és que properament ja surti, però és un CD que ja fa com uns quants anys que vam gravar, però diguéssim que té una gestació una mica llarga. Sí. Però jo creiem que ja es comença a veure la llum. Una cosa, estem a la tele i ens hem de posar més seriosos del compte i no té per què. Per què riuen els de la banda? I a tu també et costa perquè com explicar-ho. Què ha passat amb aquest CD? No riem perquè, doncs, perquè fa 4 anys que el vam gravar. Això ja es va sentir, és una cançoneta típica. I hem dit moltes vegades que ja surt, però estan mentides sempre. Però avui que estem aquí a TV3, prometem que sortirà algun dia. Doncs la banda aplaudint el director, sisplau. Molt bé. Espartac. Escolta, explica'm el que passava amb el Dia de Reis aquí a Cardona. Clar, és que ahir m'han dit, no ets de Cardona si no has cantat la marxa, o algú em diu per aquí, m'apunten, la cançó de Reis. La cançó què és, això? La cançó que és dels Reis aquí a Cardona. Ja, però el Dia de Reis hi ha una cançó típica i tots la canteu. Que només es canta aquí a Cardona, sí. I la banda, Xavier, això ho domineu? És a dir, sou vosaltres qui toqueu el tema? Per tant, tot està ben combinat. Exacte. I ho sabeu tots, la lletra? Sí, tant. Encara que sigueu grans o la saben els més petits? Sí. Podem combinar banda i públic d'aquesta zona? Provem. No sé si serà fàcil, eh? Els cantors els tens aquí, ara. Fem una, dues i tres, et sembla bé? Sí. Una, dues i tres, va. Correu, mare, doneu-me la canya. La camisa, poseu-me el vial. Que ja arriben els Reis, sentiu, mare. Ja se senten els trepitjos dels cavalls. Mireu que ja A veure, deixa'm mirar per aquí. Estic mirant si venen els Reis, saps que no se van. No venen. De moment, carretera neta. Perfecte, més. A veure, més no ets, eh? Seguim. Jo vaig seguint, Espartac. No ets de Cardona. Mira, una cosa, perdona, abans d'un altre no ets, si no. Sí, perquè des de la banda en Xavier ha fet referència als gegants. Clar. A mi m'agradaria que... Clar, també s'ha dit en el vídeo, aquesta mirada Cardona amb ulls de nen, que una de les persones més importants de Cardona seria en Toni Mujal. Jo crec que en Toni Mujal l'hem de rebre amb un fort aplaudiment. Estem d'acord? Toni, acompanya'ns. En els seus 32 anys d'ofici ha creat més de 200 figures per Catalunya, Espanya i el món. I hem de parlar, Toni, bona tarda, benvingut al programa, que el món dels artesans, dels que feu figures a Catalunya, es pot dir que és molt reduït, 4 o 5. Jo recordo, perquè l'hem entrevistat en Jordi Grau a Terrassa, la família Casserres a Solsona. Solsona. Que sí? Quin més hi hauria? Pues hi hauria el Dolors Sants, a Vilafranca, hi hauria Ventura Hosta, a Girona,
i el Sarandaca Granollers. I s'acaba aquí, eh? S'acaba aquí. Per tant, Antoni Mujal, és important tenir-lo avui aquí. Espereu-vos dos segons al saber el que passa, perquè el fenomen al voltant d'Antoni Mujal i el món geganter és molt especial i us el vull fer descobrir. Però és que ell també és notícia aquests dies, perquè mireu aquesta imatge, ens n'anem al Liceu, concretament, Òpera Santfaina. És un projecte en què Antoni ja ha participat. Me l'expliques què és el que has fet aquí, perquè les imatges són brutals. Bueno, aquí es va veient l'entrada, aquí es comença a veure doncs, el que hem fet aquí a Cardona, aquí el taller, que és aquest que és com una capella Sixtina de caps grossos, que comencen des de la paret fins al sostre, barrejat entremig hi ha els gegants, uns altres que surten per darrere. En el fons de tot hi ha un caganer immens, potser és el caganer més gran mundial, del món mundial, diguem, perquè fa 2 metres, no? Ja que és una figura típica d'aquí a Catalunya. Aquí podem veure la Ruscalleda, entremig dels caps, personatges curiosos. Que és l'espai gastronòmic dels germans Roca al Liceu. Per tant, és un espai on podeu anar a menjar i veieu aquesta obra d'art que ha fet Antoni Mujal, no? Què tal? Com està funcionant? Bueno, en principi es va inaugurar al setembre. Està en procés, no? Perquè és un espai que combina pues, els aliments, productes catalans amb la cultura catalana i la música també catalana, o sigui, és tot un producte català 100%, i a veure quins efectes tindrà. De fet, també és un espai curiós, no? Perquè tu, esclar, entres en allà i no és allò per anar-te a entaular i a tipar-te allò amb un plat de seques amb botifarra. És una experiència, no? És més una experiència de gustos, de petits plats, de petites degustacions, des del Nando Jubany, la Ruscalleda, el germà Roca, unes postres del germà Roca, no? Però tot amb un format petit de degustació, junt amb tot aquest munt de caps per un cantó. A l'espai dels lactis, per exemple, doncs hi ha unes vaques que baixen del sostre. En l'espai de mar doncs hi ha una barca que et passa per dalt el cap, no? Que va flotant. Tot és una mica així, com podríem dir, un espai surrealista del segle XXI. Això, al Liceu, a l'espai gastronòmic, Òpera Santfaina, dels germans Roca, i ara us parlava d'això especial que passa aquí a Cardona amb els gegants. Ha fet moltes figures, Antoni Mujal, repartides per arreu, per aquí, per Espanya, pel món, però el fenomen que passa a Cardona s'explica amb un aplaudiment que fareu vosaltres i amb aquesta entrada ara mateix a plaça de tots aquests gegantons. Aplaudim, no? Sí! Endavant! Antoni, m'hauràs d'explicar què és això, què passa amb els més petits i què és el que et demanen. Bueno, aquí tenim l'exemple doncs, de que els nens sempre els hi fa il·lusió del que tenen els grans. Aquí a Cardona, en especial, com que hi ha una tradició de gegants centenària, tenim gegants dels més antics, que tenen 300 anys, com els nans del carrer Mercat, o els gegants de la Fira, que tenen més de 100 anys, o els del carrer Major, que en tenen 200. Doncs els nens ja pugen en aquest ambient i per Reis, doncs en aquest cas, van demanar uns gegants que serien les còpies dels gegants antics d'aquí a Cardona, no? Que serien aquests d'aquí, els gegants del carrer Mercat. El que ara un d'ells l'està posant bé perquè el veiem. I mira aquí, aquests nanos petitíssims, mira. Què tenen? Un any? No, sí. Un i mig, dos, i mig. A molt estirar, i ja amb el mocador de geganters. Amb el mocador de geganters. La canalla, a partir dels un any i mig, 2 anys, sobretot els 3, els hi agafa aquest els hi pica el cuc aquest de poder ser geganters i portar gegants. No? I els hi fa una il·lusió tremenda. Per tant, entren en joc tots els personatges, les rèpliques de Cardona, l'avi del Barça, allà veig, doncs, fins i tot, m'ensenyeu aquell Mickey, per exemple, que no és d'Antoni Mujal, però és una caixa de cartró. És una caixa de cartró. I també mostra aquesta voluntat mostra aquesta il·lusió i aquestes ganes. De fer gegants a la vila, no? Sí. És així. Mireu també aquestes imatges, que segur que les recordareu d'un convidat de l'Albert Om, que li va fer a la Núria Feliu. Ella feia bandera del seu gegant, eh? Deia, em va costar molts calés, vaig buscar fins i tot patrocinadors. I els va dir, perquè, esclar, van ser importants per poder-lo pagar, no? Bé, aquesta obra d'art, perquè realment, si sembla molt, és teva, Toni. Sí, la Núria Feliu.
quan va fer el seu aniversari, 70 anys, li feia il·lusió poder tenir una geganta que la representés a les festes de la Mercè, a Barcelona, a diferents pobles de Catalunya, sí, sí. I li feia molta il·lusió. Em va fer aquest encàrrec, va pujar molt aquí al taller quan feia l'escultura, perquè ella volia una Núria Feliu que fos intemporal. Ah. Intemporal, llavors, quan fèiem l'escultura, deia, pues aquí em retoques d'aquí, això, aquest tupé me l'allargues més. Això m'ho arregles, això... perquè jo aniré passant amb el temps, però la geganta no, la geganta quedarà. I llavors... quedarà guapa per sempre. Quedarà guapa per sempre. Exactament. Toni, col·loquem-nos, deixem la Núria Feliu, sí. Col·loquem-nos justament aquí davant, Oriol, també ens sí. pots acompanyar, perquè m'agradaria que entrés la Montse, Montse Vina. Aquest aplaudiment també per ella. Col·loques aquí, sisplau, perquè en Toni m'ha dit, és que m'ha d'acompanyar la Montse. Montse, com estàs? Bé, molt bé. Per què creus que et vull aquí al seu costat? Perquè també ets molt important amb tota aquesta feina, no? Bueno, perquè últimament estic força implicada allà al taller de Toni. Esteu treballant conjuntament, feu tota sí, aquesta feinada. Tu ets escenògrafa? Sí, també, bueno, constructora d'elements escènics. Ah. Sí, i pel taller, Toni, hi ha passat tothom, perquè també ve a aprendre del mestre. Sí. Això és del que es tracta. Sí, sí. Ah. Molt bé, doncs, digues, no volia tallar-te, però és que aquí, aquests dies, parlant amb el Toni i la Montse, sí. deien, hi ha una coseta que ens faria il·lusió si l'Espartac volgués... I hem decidit tirar endavant, sisplau, pues, si pots... una sorpresa. És que si t'ho arribem a dir, diu, no, que no, sisplau, que no... A veure, obre... Això, a veure, si... ara... ara és moment Toni... sorpresa, ara... Sorpresa. M'ajudes? Toni, sí, vosaltres que domineu la... A veure que... Ai, mare de Déu. A veure que... A veure, què serà això. Hola! Hosti, que guapo, tio. Soc jo, però claríssimament, ens hi falta la barba. Ens falta la barba. Però està molt bé. Durarà dos dies. No ho teníem. Hosti, és molt xulo. Moltíssimes gràcies. Em fa molta il·lusió. A veure, aguanta, aguanta. Moltes gràcies. Això és un format nou que estem fent, sí? Que se'n diu, perquè hi ha el gegant, hi ha el cap gros, i això és la cara grossa. La cara grossa. La cara grossa. Doncs jo ja la tinc, i aquest també. Per tant, gràcies a tots dos, bona feina, i a continuar. Gràcies, Montse. I gràcies també a tots vosaltres, Podeu sortir. Gràcies, que nosaltres continuem. Potser m'ho guarda, sisplau, no es faci malbé. És preciós, oh, quina sorpresa. Molt bé, escolta'm, hem de continuar. A veure, ara les coses. Estic emocionat, tu. És que, clar, jo faig una sorpresa d'aquest estil. Bona sorpresa, bona sorpresa. Tenim coses pendents, encara. Sí. Tenim coses. Tenim, sentirem més música. Tenim pendent un altre tema, que abans hem indicat unes obres. Sí, i sí, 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 sí. Hi ha el tema de les obres, i dèiem, una vinculació d'un personatge reconegut mundialment com el Valentí Fuster. Jo crec que sí, jo crec que sí, que hi hem de fer referència. El que passa és que ens hauríem de volcar cap aquí, no? Sense fer-nos mal, però mirar aquestes obres, les obres que citàvem abans, tenen a veure amb un projecte que podem dir que és únic a Catalunya, que està canviant l'urbanisme de Cardona i que té al darrere un nom de referència mundial, el cardiòleg Valentí Fuster. Fuster és el president de la Fundació Ciència, Salut i Educació, que ha triat concretament Cardona per desenvolupar el projecte Ciutat Saludable. És precisament el cardiòleg Valentí Fuster qui diu que de vegades els nens ens poden fer canviar hàbits que són dolents. L'escoltem? Els nanos tenen més influència en la conducta dels pares que els pares en la conducta dels nanos. Amb altres paraules, nens són capaços d'anar a casa i dir no, tu no pots fumar. Són capaços d'anar a casa i dir s'ha de menjar millor, tenim que menjar en família. Aquesta societat de consum automàticament ha fet baixar el que són els valors humans. I els valors humans, jo li diré una paraula, els valors humans és donar més que rebre. Això és el que diem valors, i aquest és un tema, per mi, fonamental, que s'ha d'entrar de nou, i crec que es pot entrar a través dels nanos. Ben dit, ben aplaudit, fill adoptiu, però la seva relació amb Cardona, quina és? Clar, fixa't, Valentí Fuster, la dona de Cardona, casa a Cardona, estius a Cardona, per tant, Cardona podríem dir, m'atreviria a dir, això ho dic jo, ciutat mimada per Valentí Fuster, sinó que ens ho digui el Mingo Aro. Mingo, bona tarda. Bona tarda. El Mingo Aro és tècnic docent del Departament d'Ensenyament i membre de l'equip pedagògic de la Fundació XI, que ara citava l'Espartac, aquesta fundació que permet que Cardona tingui aquest projecte del qual hem vist les obres. Dèiem, els nens, claus, i em deies, Oriol, sisplau, vull dir-ho, els nens són peça clau per tot el nostre projecte. Precisament, tot aquest projecte de Ciutat Saludable de Cardona va començar amb aquest programa d'hàbits saludables per a nens. El doctor Fuster va proposar als mestres de les tres escoles de Cardona fer un programa d'hàbits saludables. Aquí em va fer la prova pilot.
Després, aquest programa es va avaluar a 24 escoles i amb els resultats positius d'aquest programa, el Departament d'Ensenyament va fer un conveni amb la Fundació Xi, de manera que ara mateix ja està a prop de 100 escoles de Catalunya, els propers dos anys arribarà a 300 escoles de Catalunya i també està a Mèxic, a Colòmbia, a Harlem, a Madrid i a Galícia. És a dir, un projecte que comença amb els mestres de les tres escoles de Cardona, doncs ara mateix s'ha universalitzat. I la figura de Valentí Fuster, que li dona aquesta força, suposo que poses el nom de Valentí Fuster i et permet arribar a coses que a altra gent no hi arribaria, i em deies l'importància de com canviarà per la població. És a dir, aquest canvi en la fesomia, en l'urbanisme de la població, algú podria dir, bueno, aquí posaran un parc d'aquells, que llavors veus gent a una certa edat que faci mou les mans. Clar, això és molt gran. Per tant, quin és el canvi que d'aquí poc veurem en aquí mateix? Va molt més enllà del canvi de la transformació d'un espai. El que estem parlant és d'un projecte amb tres estratègies, que són programes, que són esdeveniments i que és urbanisme. Parlem de programes, ens referim a programes de promoció de la salut a totes les etapes de la vida, des dels nens de 3 anys fins a l'envelliment actiu. També formacions de promotors de salut, ciutadans de les entitats de Cardona que es formen per promoure els hàbits saludables entre la població i també promotors de dinamitzadors de rutes. Hi ha a la vegada esdeveniments que es van passant durant el calendari anual. Una jornada del cor, una jornada de salut de les escoles, una jornada així a l'estiu i un mercat de salut que es fa l'últim diumenge de cada mes. Per tant, són un seguit de programes, són uns esdeveniments i és urbanisme saludable, entenent que hi ha d'haver un conjunt d'espais, al barri antic, connectat amb la xarxa de rutes saludables. És que no s'hagi d'agafar el cotxe, que no s'hagi de marxar, que la gent no trobi... Que puguem baixar a peu i anant a peu des d'aquí fins al camp de vida activa, connectant amb la xarxa de rutes saludables i els parcs urbans de salut, doncs tot això faciliti els hàbits saludables a la població de Cardona. I això em deies que el mes de juliol, per exemple, deixa'm posar l'exemple pràctic, el mes de juliol passarà una cosa. Què passa? Exacte, doncs els mateixos promotors de salut que s'han format estan planificant un campus de vida activa. Generalment a un camp de futbol, si fa un campus de futbol que ve un jugador de futbol important i ensenyen els nens a jugar a futbol. Un campus de vida activa vol dir organitzar activitats des de la primera infància fins a l'envelliment actiu, que són els mateixos promotors els que les organitzen i que en lloc de venir un futbolista de referència, doncs et pot venir un cuiner, et pot venir un escriptor, et pot venir un actor a parlar de la importància dels hàbits saludables. Per tant, el concepte nou és aquest de espais connectats, no? Xarxa de rutes, parcs urbans de salut, camp de vida activa, connectats amb un seguit de programes i formacions. Un interessant el projecte Espartac, el nom Moltíssimes de Valentí. Moltíssimes gràcies per haver-lo explicat. Digues. Molt bé, sí, hi ha un aspecte molt important. Penso que sempre, quan estem parlant del doctor Valentí Fuster, estem parlant de metodologia científica. Aquest programa de Ciutat Saludable s'avalua amb 700 enquestes que s'han passat a la població de Cardona el 2014, es tornen a passar el 2016, s'han acabat de passar ara, es tornaran a passar el 2018 i es tornaran a passar el 2020. I el valor de tot aquest projecte, més enllà de les obres i els programes, és poder aportar coneixement. És a dir, veure si aquest projecte que s'ha fet a Cardona científicament té un impacte i si val la pena replicar-lo en altres territoris. Això és el que volia fer. Si és possible. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Pots anar cap allà. Gràcies, que vagi molt bé. Oriol, no hauríem de fer alguna referència al futbol, que sí, Cardona també és molt important? Deixa'm un últim no ets de Cardona, perquè em diuen no ets de Cardona, si no saps quants anys fa que existeix el club de futbol Cardona. Ho sabeu, això? Ai, ai que no serà una Cardona al final. No us sona? No? Què dius? Acaben de treure el llibre, a veure, aquí. Sí, 100 anys. 100 anys, 100 anys. Els espectadors poden veure el llibre del centenari que enguany ha fet... Em deia, l'esport de referència a Cardona, hi ha poblacions que és el bàsquet, en altres és l'hoquei, l'esport de referència, em deien, i aquí ho veiem al llibre del centenari, a Cardona, és el futbol. Per tant, un homenatge també al futbol de Cardona. Molt bé, teníem les fotografies que ens han enviat els espectadors a tv3.cat/divendres. N'hi ha moltes, l'Oriol n'ha solucionat unes quantes perquè les poguéssiu veure, però totes entreu al concurs a un cap de setmana al Balneari Fontvella de Sant Hilari Sacalm. I la guanyadora, el guanyador, és... Una persona d'aquí, d'aquesta població de Cardona, la Montse Canal. Montse que... La tenim aquí. Sabeu que és la primera vegada que passa això? Has enviat la fotografia? Quina fotografia? Que l'hem vist avui? Sí, ha passat. L'has passat? Com era? N'he enviat unes quantes. No sé quina és la guanyadora. És fotògrafa, vostè, professional o no? No, professional no, però m'agrada molt la fotografia i sobretot la fotografia meteorològica. I els envies els de TV3, els homes? Sí, moltes fotos. I els d'aquí Cardona també ho valoren molt. Els agrada molt. Quan et veuen el nom allà a la tele... Mitja dona del temps, perquè estic molt amb el temps. Doncs escolta, que te'n vas de cap de setmana de Balneari. Oh, estic molt amb el temps. Que bo, la tenim aquí. Passa-t'ho molt bé, aquest aplaudiment per ella. I Xavier,
Tanquem-ho, ja que tenim guanyador aquí i ens ho hem passat bé aquesta tarda a Cardona. Algú allò potent, per ballar una mica. Tens alguna coseta? Sí, jo crec que sí. Què tens? Doncs tenim una peça que resumeix un dels millors moments que passem com a músics nosaltres, que és la Festa Major de Cardona, i justament és l'alegria de la Festa Major de la Trinca. Doncs quan vulgueu, aquest aplaudiment per ells. Moltíssimes gràcies. Gràcies també a la gent que ens ha acompanyat aquesta setmana. De moment, dilluns i dimarts ho passarem aquí, però dimecres serem a dalt del castell. Oriol, moltes gràcies també. Helena, quan vulguis. Gràcies, Espartac. Gràcies, Oriol. Gràcies, Cardona. Quines vistes tan boniques que ens heu ensenyat del castell de Cardona. Seguim aquí, Anna, anunciant i avançant molts dels continguts del programa d'avui i dels pròxims dies. Perquè, atenció, dijous. Aquest dijous torna a TV3... Josep Cunit. Això és super fora el que acabes de dir, eh? Em fa molta il·lusió haver anunciat això. Ho has fet amb solemnitat. Fins i tot un punt morbós, eh? Sí, sí, morbós, també. M'encanta. Però per què? Doncs per què? Perquè ell és el protagonista del fora de sèrie d'aquesta setmana. Ell, com a periodista, entrevista a un altre pes pesant, eh? Pedro J. Ramírez, fora de sèrie, dijous. Atenció, eh? Serà una entrevista... Atenció, quina entrevista, Josep Cunit, Pedro J. Ramírez. Això serà dijous, però i avui també tenim... Però jo no em vull perdre aquest moment, no només de l'entrevista, sinó la prèvia aquí, de retrobament televisiu. Aquí estarem abraçant-nos. I sí, això es passarà al plató d'hivern. Quants anys vau estar junts televisivament parlant, eh, parlo? Penséssim ara. Hauríem de... 7-8? 7-8. Ara ho hauré de... Els matins, 7-8 anys? És que van ser amb intervitències. Amb intermitències, sí, perquè vaig tenir fills, la maternitat, que vas, que vens, això. És veritat, és veritat, molt bé. Però sí, el retrobament serà dijous aquí i parlarem del programa Fora de Sèrie. Però avui també rebrem nosaltres amb tots els honors a Francesc Urteu, que avui ens explica la filosofia de Michel Montaigne, protagonista del capítol de Merlí d'avui. I us ho hem anunciat abans, que ell no sap res, encara no sap res, per cert, el tenim aïllat per evitar filtracions, però avui vindrà un oient de luxe. Francesc Orella, al Merlí, farà el seguiment de la seva expira. Mira, aquí el tenim. El Saló VIP esperant, expectant, aviam qui diu, el Urteu de l'Orella. Del Montaigne. I del Montaigne. O sigui que falta el Cunit només. Però això serà després de publicitat. Fins ara. Fins ara, adéu. Francesc Urteu, qui va ser Michel Montaigne, el filòsof protagonista del Merlí d'aquesta nit? Michel de Montaigne, va ser un personatge molt important. Li has posat un de, Michel de Montaigne. Sí, perquè ell va néixer al castell de Montaigne. I per tant... I Montaigne en francès vol dir muntanya, tot i que ell era baixet, però realment és una muntanya del pensament. Bé, del pensament i de la literatura, perquè a vegades, després ja veurem, com hi ha una zona intermitja en què podrien ser la mateixa cosa, i Montaigne és un cas claríssim. Montaigne és un personatge que viu en el segle XVI, viu 59 anys, té una vida relativament llarga per l'època. És una persona que és molt peculiar perquè, tot i que ell neix en un castell, i neix en una família rica, el seu avi
fa diners i el seu pare doncs, els manté i aconsegueixen un grau de noblesa, un títol nobiliari. Ell és educat entre els pagesos. Per què? Però aquesta imatge no sembla un pagès. No ho sembla gens. Precisament. No, no. Doncs aquesta persona va ser educada amb pagesos del terreny, del lloc on vivia el seu pare, perquè el seu pare va considerar amb molta saviesa, després ell en parla, que entre els pagesos, primer seria un nen més fort, que va tenir molts problemes de salut, i després que seria un nen més humil i més noble. No? Ell és educat entre els pagesos, entre gent humil, en els primers anys, i de seguida, quan a casa, aprèn a parlar llatí, sabia parlar llatí com gairebé tan bé com el francès, ell estudia lleis i fa el que podríem dir-ne ara una carrera política. Ell és magistrat al Parlament de Bordeus i durant uns quants anys també està a l'acord va a l'acord de París, és a dir, fa una feina de polític. Fins que arriba un moment, als 35 anys, alguna cosa li passa, té un accident molt greu, té un accident de cavall, cau d'un cavall i està en coma durant 2 o 3 dies. I allà alguna cosa devia passar perquè al cap de pocs anys després, als 38 anys, ell decideix retirar-se totalment del món. I es tanca amb una torre, que existeix una torre del castell, no sé si la podem veure, és una torre relativament petita, on queda reclòs durant... És aquesta que està veient en imatges, la torre... La resta es pot visitar, la gent que vagi a Bordeus, doncs és un lloc fantàstic. És un dels pocs llocs on la filosofia es pot tocar. És a dir, perquè ara, quan anem a Atenes, d'allà on van viure els grans pensadors clàssics, home, queden algunes pedres, però en el cas de Montaigne queda l'habitació on va escriure la seva obra principal. O sigui que si visitem aquest castell, aquesta torre, trobaríem això, eh? Respiraríem... Aquell ambient. Aquell ambient on Montaigne va crear una nova forma de pensar. I allà tenim imatges d'una d'aquestes habitacions de la torre preparades per ensenyar-les. Exacte, aquesta... Ara la veiem buida. Quina estança, immensa. Però en el moment, en l'època quan va viure Montaigne, aquí hi havia una... Totes les parets hi havia uns prestatges i hi havia llibres. Aleshores, de fet, Montaigne es tanca en aquesta torre perquè es vol tancar amb els llibres, es vol aïllar. En el segle XVI, ara nosaltres, per nosaltres internet és una cosa fascinant, no? Una cosa que ens ha obert en pocs anys, en 10 anys ha transformat totalment el món. Quan s'inventa la impremta, no va passar al cap de 10 anys que transformés el món, li va costar una mica més. És a dir, quan viu Montaigne, la impremta feia, no sé, 50, 60, 60, 60 70 anys que s'havia inventat. I començava a fer-se popular tota mena de... Articles, de llibres... De llibres, escrits, del món clàssic. Pel segle XVI, la impremta va ser com internet, va ser de sobte descobrir que podies estar... Il·lustració. Sí, establir contacte en qualsevol lloc passat, en qualsevol àrea del coneixement. Montaigne té diners per comprar llibres i crea la que és, bueno, una de les primeres biblioteques particulars, perquè fins llavors, fins al segle XVI, fins que la impremta no fa popular el fet, no converteix el fet d'imprimir llibres en un negoci, les biblioteques eren biblioteques que estaven en els monestirs. Per tant, qui tenia el monopoli de la cultura, de la filosofia, del coneixement, era l'Església. Per tant, tothom que llegia llibres, tothom que llegia els autors clàssics, era gent que tenia una carrera eclesial. Mireu com explica Marlí en el capítol d'avui per què es va tancar Montaigne a la torre i què hi va fer allà. Montaigne tenia molt clara una cosa. Difícilment ens desprendrem de les nostres creences si no som capaços d'examinar-nos a nosaltres mateixos. Per això als 38 anys es va retirar a la biblioteca del seu castell, del qual mai més va sortir fins a la seva mort. Allà va comprendre que moltes de les creences que tenim es poden relativitzar. Només cal fer-se una pregunta. I jo què sé? Tot allò que m'han inculcat fins ara, per què he de pensar que és veritat? Però si comences a dubtar de tot, que és el que ell proposa que fem, i buscar la veritat o qüestionar-te la veritat, això pot arribar a ser una miqueta paranoic. Quina altra opció hi ha? No fer-ho. No fer-ho? Tu pots viure sense plantejar-te les coses, sense dubtar-les? Jo moltes vegades penso que si no ho fes, potser viuria més tranquil·la. Això és un altre tema. Però és impossible no fer-ho. Ja ho sé. No podem escapar d'això. No podem escapar d'això. És a dir, quan intentem plantejar-nos les coses, allò que sentim,
la necessitat d'acudir a una autoritat que ens doni la seguretat que ens falta. I per això anem a especialistes. En l'època de muntanya, ell anava als clàssics, anava als llibres, anava a llegir... A Sòcrates, potser, perquè això és molt socràtic, ah, també, sí. Plantejar-se el només sé que no sé res, no? Sòcrates és el gran model de muntanya. I, de fet, el que diu Sòcrates és coneix-te tu mateix. No? Uh-huh. El que coneix-te tu mateix i jo només sé que no sé res. Montaigne fa el mateix que fa Sòcrates. Es pregunta, jo què sé? És a dir, jo, sense recórrer a l'autoritat dels llibres, jo sense recórrer als especialistes, ara diríem, nosaltres sense recórrer als diaris o el que diu la ciència, jo de què puc estar-ne segur? De què sé en aquesta vida? Però, de tota manera, parlar res, tu mateix... Home, si hi ha alguna cosa, sí. Jo no sé res. És més filosòfic el parlar de tu mateix o més literari? Clar, ara aquesta mirada que té Montaigne sobre la filosofia ara ens sembla literari, perquè de fet allò que comença a fer Montaigne ara ho fan els escriptors. Mm-hmm. Els escriptors parlen d'ells mateixos. Val? Montaigne, més que intentar parlar sobre la natura o sobre grans qüestions morals, intenta parlar sobre ell mateix. Hi ha un altre autor que us sonarà tant com Montaigne o més que Montaigne, que és una mica més jove que Montaigne i que fa el que fa Montaigne, però d'una manera exponencialment més alta, que és Shakespeare. Shakespeare és com si... Què és Shakespeare en la història del pensament? És com si enviéssim una unitat mòbil a dins del cervell d'una persona. Saps? Dius, jo vull saber què és el que pensa l'Anna. Doncs enviem una unitat mòbil a dins del seu cervell. Aleshores, el que fa Shakespeare és retransmetre com funciona el pensament, com funcionen les passions, com dins nostre les idees lluiten les unes contra les altres. Uh-huh. Això ho comença a fer Montaigne, 50 anys que Shakespeare. I el que fa, així és com Shakespeare és molt més dramàtic perquè està fent teatre i crea personatges, Montaigne parla d'ell mateix. És ell mateix qui es converteix en el personatge i és ell mateix que parla de les seves pròpies contradiccions. A veure, nosaltres sempre, Francesc, ens interessa molt tot el que ens explica sobre aquests filòsofs que després són els protagonistes del Merlí, aquesta classe magistral que ens fas cada dilluns, però ara voldríem que també et donés l'opinió un altre professor de filosofia que coneixes perfectament i que es diu com tu. Que es diu com tu. Francesc Orella, que és el Merlí. El Merlí, de veritat, que el tenim aquí. Francesc Orella, sisplau. Home, què tal? Com estàs? Passa, et porto una cadira ràpidament. Com estàs? Gràcies. De Francesc a Francesc, què? Moment de presentació dels nostres filòsofs. No, de que està fent prou bé. Francesc, vigila, el de debò i el de mentida. Et porto la cadira. Escolta, el Francesc Orteu no sabia això, com bé saben els nostres espectadors, perquè nosaltres sí que els hi hem explicat en començar el programa, però ens feia molta il·lusió que avui poguéssiu compartir aquesta estona filosòfica diferent a la que tu vius a la sèrie, lògicament. Mm-hmm. Què et semblaven aquestes lliçons de filosofia que vivim aquí al programa, Perfecte, Francesc? Magnífic, molt bé, has introduït el personatge de Montaigne absolutament d'una manera molt acurada. Jo, perdona, ara ho farem sempre així. I ara vindrem els dos i parlarem. No ho farem per altres coses, perquè el Francesc està molt ocupat. Hem tingut l'oportunitat de rescatar-lo, entre d'altres coses, possiblement perquè avui deus tenir assaig de l'obra que estreneu. No, avui tinc dia de descans. Estem fent l'obra ja. Esteu fent l'obra prèvies, no? Les prèvies perquè aquesta setmana sí, hem estat. Sí, Art, al Teatre Goya, amb el Pere Arquilloé, i el Lluís Villanueva. Ara que ja tindrem oportunitat també de parlar-ne aquí, però avui volem parlar de Merlí. No sé si t'has convertit tant en Merlí que fins i tot et costa a vegades arribar això amb un plató de televisió perquè la gent et para pel carrer, et demanen consells, han confós a l'home Francesc Orella amb el personatge. Espero que no. El que passa és que sí que la gent jove... No, home, ja entenen que és un actor i tal, no? Però sí, estan molt, molt pillats amb el personatge del Merlí. Jo crec que, com que el personatge va més enllà de ser professor de filosofia, sinó que es preocupa i s'implica amb les vides privades dels nois, i això és el que els hi ha robat el cor, doncs, clar, el públic jove està molt més enganxat. Avui ho comentàvem, vam començar el programa amb el Sebastià Serrano, que la sèrie ha fet que s'hagi detectat ja un increment de matriculacions a les facultats de filosofia. Estem parlant de la Universitat Pompeu Fabra, de l'Autònoma, de la UB. Això ho publicava avui el diari Ara. Aquí teniu, Merlí fa créixer l'interès per la filosofia entre els estudiants. Una,
matèria, una carrera que durant molts anys, com dèiem, havia estat una mica marginada, apartada, sí. Els plans d'estudi mateixos no hi creien, sí, no, sí. Ja, sí, sí. En aquesta assignatura. És magnífic que estigui passant això, amb aquesta matèria, que el que pretén és ensenyar a reflexionar, és motivar els estudiants a que es plantegin mil qüestions sobre, sobre la vida. I, clar, és una assignatura incòmoda per determinat... per determinat ideologia del poder, no? Això de que la gent sigui crítica i analitzi... I es pregunti el per què de les coses. Això és incòmode, sobretot per una dreta cavernícola i com la que tenim ara, no? Aleshores, bé, la filosofia ha estat a punt de... està qüestionant-se, no ho sé, a Catalunya segurament el sistema educatiu d'aquí encara la salvarà, però a la resta de l'estat espanyol igual se la carreguen. Per tant, està molt bé que aquesta sèrie, que ja anem per la segona temporada, hagi... Segona temporada, 13 capítols, són 26 filòsofs. Sí, jo penso que són 26 filòsofs, perquè si són 13 capítols per temporada, tu hi ha algun que hagis dit... aquest m'agrada, ara l'he descobert i amb aquest he connectat especialment, perquè n'has parlat de molts, eh? És que els filòsofs... Clar, n'he parlat de molts i els filòsofs tots tenen... tots són interessants. La filosofia és interessant, l'antiga, la contemporània, perquè sempre hi ha històries i conceptes i reflexions a les quals et podries adherir. És evident que et poden caure més bé o empatitzes potser amb alguns més que altres. Nietzsche sempre m'ha flipat, Epicur, no sé, Aristòtel, però els grans són els grans, no? No sé, i dels filòsofs contemporanis, que també en aquesta segona temporada en sortiran dos o tres molt interessants. Sisek. Judith Butler, és la setmana vinent. La setmana, i Sisek, que és el capítol Judith Butler, feminista radical, sí, sí. I el Sisek. Hi ha una sorpresa espectacular en el capítol de la setmana vinent. La setmana que ve no podem, no dir, podem dir res, no, no, però el capítol... però es parla de sexe. El capítol setè portarà una sorpresa... interessant. Home, que no podem... parlar, a mi Parquia ja van flipar, eh? No, que se'n parlarà. Jo crec que sí que es pot dir. A mi Parquia ja van flipar. Home, ja es parla de sexe, ja, vull dir... I es parla i es practica, també. Sí, sí. Però jo crec que sí que es pot dir que entra un personatge espectacular. Entra un personatge que és episòdic, que només sortirà en el capítol setè, però que la gent no se'l pot perdre. Que bé. Donarà que parlar i surt ja en les seqüències inicials abans dels crèdits, o sigui que la gent estigui i una, a punt. I una qüestió, explicar filosofia no és fàcil, t'has de preparar bé les classes com fa el Francesc. Clar, en el teu cas, suposo que l'has d'entendre abans, encara que siguis un actor i que tinguis només un guió, sí. Per explicar segons quins conceptes, no, la veritat, sí, l'opinió... Sí, però el guió, els guions, els diàlegs de l'Héctor Lozano, el creador de la sèrie, són suficientment curosos amb això. És a dir, d'acord, agafa, selecciona per les seqüències on el Merlí està explicant determinat filòsof, agafa una sèrie de conceptes bastant fàcils d'entendre i fàcils també per aprendre, no? Home, aprendre es pot aprendre tot. O sigui, a mi, si em fots, es pot memoritzar tot. Però és molt atractiu memoritzar uns conceptes sobre filosòfics. A mi m'agrada molt, perquè la filosofia també és una assignatura que m'ha agradat sempre i m'agradava. Per això també em sento molt, molt proper al personatge del Merlí, me l'he fet molt meu, no? A part de les característiques que té aquest personatge fora de l'aula... Aquí t'anava a preguntar les característiques del personatge fora de l'aula i les característiques del personatge en si, no? T'has, entre cometes, empaltat d'alguna cosa de Merlí? Què li enveges i què li detestes com a personatge? Jo crec que ha escrigut una magnífica sintonia i una simbiosa des del principi. Sí. Jo crec que l'Héctor ja va concebre un personatge que té les característiques que té, que es comporta com es comporta, que té la vida afectiva, sexual, emocional que té, i els trets d'aquest personatge, quan la vaig llegir, és que m'hi vaig sentir molt proper ja. Ah, per qüestions personals. Bueno, acabes de parlar de política i sentir dir unes coses de política sobre la dreta que tenim, que les hauria pogut dir perfectament en Merlí. Bé, perquè és que ja me l'he fet molt meu, ja no sé, sí, jo sóc el Francesc Orella, però el Merlí me'l sento molt meu, jo sóc, ja no sé, al final tindré un problema. Al final el personatge es menjarà la persona, no, no voldria arribar a tenir que anar al psicoanalista per aquest tema. Però el Merlí té molt de mi, també. Clar, aviam, tots els actors donem carn i ossos i ànima i tal en els personatges que fem. Tots, petits o grans personatges.
Però en el cas del Merlí, que clar, que és un personatge bastant polièdric i, i que té unes parts del caràcter humano, que té moltes d'allò, doncs bé, jo m'hi he sentit molt proper. Escolta, i inclús amb els defectes d'ella. Deixa'm preguntar-li una cosa sobre aquest tema. Ara coneixes bé l'Héctor Lozano, ella, i ella et coneix bé a tu, ella ha tingut la temptació de posar en Merlí coses de la teva vida, coses que s'ha vingut, conflictes que hagis pogut tenir, i que dir, mira, això... Si l'ha tingut, no m'ho ha explicat. No t'ho ha explicat. Però tu no t'has trobat un guió i dius, hosti, això... No. Perquè no li vaig explicar. No encara, però passarà. No encara. El que passa és que vés a saber, si hi ha una tercera temporada, vés a saber, l'Héctor, què farà. Que ho dubtes. Què farà, perquè recordo que ja em va demanar una foto de quan jo era jove. Veus? Això que queda entre vosaltres. Tu dubtes que hi haurà una tercera. Això vol dir que m'imagino que potser intueixo, ara estic fent una primícia aquí, que no sé ni si la puc fer. Llença-la, llença-la. Perquè TV3 és allò que ja sabeu com és, no es pot dir res, aquesta casa. I no es pot avançar res, però em temo que si hi ha una tercera temporada, que tampoc ho sabem oficialment, a veure quan diuen alguna cosa... De tota manera... És possible que surti alguna cosa del passat del Merlí. A mi el dubte si arribaran a 10 temporades. No. Sí, no, aquest és el dubte. Si arribaran a 10. Això et dic que no. Que hi ha una 4, de una 5... De moment està sent líder absolut. No, perquè els alumnes tindran una altra edat, el Merlí també, i no cal eternitzar. Jo estic esperant quan surt el Merlí del Merlí. No, perquè no hi haurà... No arribaran a la universitat, o sigui que això... Però que sàpigues... Té una data de caducitat. Aniran canviant. Que la teva cara, la del Francesc Orell, ella és la icona que surt en molts grups de WhatsApp dels alumnes que estan estudiant el màster de filosofia per ser professors. O sigui, tenen a tu com a icona de grup de WhatsApp. Doncs no sé què dir-te. No, ho entenc, però... Mediàtic i social estem parlant. Ja, no, però és la típica pregunta que em fa molta gent. D'aquí 2 anys farà 40 anys que em dedico a això. 40. He fet una 50ena d'obres de teatre a la meva vida, altres tantes pel·lícules, encara que no en papers més... Porto molts anys amb això, 40, concretament. I, clar, per molta gent em coneixen ara com a Merlí. Això és la tele. Sí, i és lògic, una generació de gent que no m'ha vist amb res anteriorment, ara sóc el Merlí, i si és la cara visible... I passen amb aquestes coses. M'haig de... Com ho haig d'agafar, això? Sí, molt bé. No t'emprenya que els Shakespeare, Chekhov, Pinters, tots els autors que he fet... El poble encara és el Manel de l'estació. Ara sóc el Merlí i prou. Jo m'ho agafo bé, perquè sé el que és la tele, i la tele té aquestes d'allò, i sé que seré el Merlí durant un temps, perquè la gent em recordarà pel Merlí, i segurament igual no podré tornar a treballar més en aquesta casa sense fer una cosa que no sigui el Merlí. Però bueno, ja treballarem a fora. No, deia, el Pou encara el recorden per Estació d'Enllaç. Per això la gent... La tele té... I més una sèrie com Merlí que s'ha acabat tant, no? Clar. Escolta, i alguna anècdota amb professors de filosofia que se t'hagin acostat, que t'hagin plantejat... No. Alguna història que hagis viscut en paral·lel a la sèrie, perquè sí, com a personatge Merlí és que t'han hagut d'arribar comentaris de tot de tipus, tota mena, no? I històries sí, curioses sí, també, fins i tot, segur. Sí, però tampoc no crec... Bueno, és que jo no tinc Twitter ni Facebook, i segurament n'hi han, però no me n'entero. És que jo no estic a les xarxes socials, en tinc prou i de sobres amb el WhatsApp. És que no vull... Només em faltaria estar que... perdent temps, que no, igual no és perdre, però només, jo necessito temps per mi. Clar, i per altres coses. M'agrada llegir, m'agrada el cine, m'agrada... altres coses. No, i que crea una dependència. I jo no vull estar dependent, ja prou que depèn dels mòbils. Només em faltaria el Twitter i el Facebook, i més ara amb el Merlí. Per tant, m'arriben d'altres persones que em diuen mira què ha sortit o mira què d'allò. Sí, hi ha coses, els professors sí que em diuen coses. Aquest estiu estava a Irlanda de vacances i una parella de bascos, basc i basca, ella mestra, estaven de vacances i havien vist Merlí a la Sexta i em van reconèixer. I catalans també, allà, de vacances a Irlanda, i vinga, fins i tot de vacances. El professor de filosofia. Sí, el professor de filosofia. Escolta, doncs seguirem amb el professor de filosofia, amb els dos professors de filosofia, amb els dos francès, de seguida tornarem de la publicitat i tindrem oportunitat d'avançar alguna coseta del capítol d'aquesta nit. Fins ara. Abans de la publicitat hem anunciat que en companyia del Francesc Orella avui viuríem aquí
un avançament del capítol del Merlí d'aquest vespre, Anna. A veure, avui el capítol comença amb un tema que genera debat, perquè com sabem qui diu la veritat en aquest conflicte entre el Pau i la professora de mates? Què has fet, Pau? Què dius tu? Li ha llançat un bolígraf a l'Elisenda. A la cara i amb molt mala llet. Estava molestant els companys, l'Elisenda l'ha fet fora de classe, li ha demanat que parés i ell li ha llançat un boli a la cara. T'ha fet mal? Estic bé, estic bé. No, està bé, però comprendràs que no podem permetre aquesta actitud. No, no, clar. Tu què, no dius res? Com has pogut tirar-li el boli a la cara d'una profe? És que ella m'ha dit que sóc un inútil i que no seré res a la vida. Qui té raó en aquest cas, no? Qui diu la veritat? Preval la paraula d'aquí. Aviam, com ho podeu dubtar? L'ensenyament està així perquè dubteu. Sempre la mestra. Sempre la mestra. Encara que mentís la mestra, què queda davant del nen? Què diu Merlí? Vaja, jo donaria raó a la mestra. I després, si de cas l'any que ve, canviem la mestra. Però no pots autoritzar la mestra davant del nen. Això és evident. Vaja, què dirà el Merlí en tot això? S'està mossegant el llavi. S'està mirant encara desafiant. Jo crec que no. No, no, jo crec que, a veure, el que has de fer, en tot cas, és aquesta reunió, acabar-la, parlar amb un i parlar amb l'altre i esbrinar la veritat. I si és veritat que la mestra li diu al nano que és un inútil i no serà res a la vida, jo crec que se li ha de dir alguna cosa a la mestra. Jo crec que tenen que tenir una reprovació al nen per tirar el bolígraf i la mestra per dir aquestes coses a un xaval. Bé, doncs veurem què passarà aquesta nit. En qualsevol cas, l'Oliver, a partir del conflicte del boli del Pau, anirà a fer una visita al Merlí, Anna. Una visita que no començarà gaire bé, mireu. Tu tenies un germà, oi? Què hi té a veure això ara, Merlí? Dius que les coses t'afecten i hi he pensat, res més. Això sí que et devia afectar. És que no en tens ni idea. Perquè, per començar, l'Edgarijo no es portàvem gens bé. I tothom es pensa que d'aquesta traumatitza perquè es va morir. Doncs sí, em va saber greu. Però no estàvem gens units. I ja està, no en vull parlar més. Mira, Oliver, tu ja saps que jo em foto on no em demanen. En això sóc com tu. Té. Et dono el meu número de mòbil. Si tens necessitat de parlar, em truques. Ell no em vol parlar més i nosaltres no en podem parlar més, esborant el capítol d'aquest vespre de Merlí. Francesc, moltíssimes gràcies per haver-nos acompanyat avui a divendres. Que vagi molt bé l'estrena d'art, que serà aquest dimecres, Teatre Goya, amb un repartiment de luxe, el Francesc Orella, Pere Arquilloer, Lluís Villanueva, dirigits pel Miquel Gorris. Molts espectadors, potser alguns d'ells recordaran que Arte es va fer ja a Barcelona ara fa uns 15-20 anys, no sé si... 15-16. I és la primera vegada que ve en català. Sí, aquesta és la versió catalana que ha traduït el Jordi Galzeran, dirigit un altre especialista en la comèdia. La comèdia és deliciosa, les prèvies que hem fet aquesta setmana al Goya han anat molt, molt bé, la gent s'ho passa de conya. Teatre ple, a Girona la temporada alta també va ser un excitàs i esperem que la gent disfruti que vingui perquè garantim una bona estona. Nosaltres també ens ho passem molt bé. El més important també quan vas a veure teatre, a passar una bona estona. I en aquest cas recordem que l'obra gira al voltant d'aquest quadre blanc. D'un quadre blanc que desperta moltes reaccions, perquè no és només un debat sobre l'art contemporani, que també, sinó que aquí el que es parla és de l'amistat d'aquests tres individus, d'aquests tres homes bastant patètics i que poden arribar a ser molt ridículs i patètics, tres burgesos pseudointel·lectuals i que la seva amistat trontolla. I veiem aquí les relacions d'influència i de poder entre amics i d'estatus social i de merdes d'aquestes, com poden cascardar una amistat i enviar-la a fer punyetes. Cosa que passa moltes vegades també en les nostres relacions, i per tant hi podem veure també paral·lelismes. Doncs sí, per això tots rient, perquè la gent riurà, però hi ha aquesta reflexió. Francesc, doncs escolta, com que estreneu aquest dimecres, ja us emplacem a que pugueu tornar, diguem que abans
de Nadal o pels vols de final de novembre i parlem ja pròpiament de l'obra de teatre. Anaves a afegir, perdona, Francesc. Anava a afegir que és una obra que fa riure i fa pensar, i a vegades fa pensar i riure al mateix temps. I no sé si estàs... No és incompatible. No és incompatible. No, les persones, les dones sobretot, però també podem fer dues coses a l'hora, pensar i riure. Molt bé, doncs nosaltres el que farem serà acomiadar el programa amb aquests dos filòsofs que avui ens han acompanyat, el Francesc Urteu i el Merlí, de la nostra sèrie preferida dels dilluns al vespre. I ara hi posarem una mica de música, la música de Paula Valls, que ens presenta el seu primer treball, Black and White, i ens interpreta Years. Endavant, fins demà, adéu-siau. A little time.